Bon dia a tothom. Soc en Josep Maria Nin, cap de secció de gestió de la formació per la Generalitat. Benvinguts i benvingudes en aquesta sessió sobre contractació. La Junta Consultiva de Contractació Pública ens ha proposat a l'escola fer aquesta activitat. Com altres, doncs, té molta repercussió i molt d'èxit de rebuda. Hi ha moltes persones interessades i, per tant, estem tots molt satisfets. Us presento en Pepe González, que és el cap de la Junta Consultiva que ens ha proposat l'activitat i juntament bon amb Albert Herrera del seu equip. I també us presento el docent, que és en Josep Sancho Puerto. M'acompanya en Cisco Moreno, del meu equip, per a qualsevol eventual circumstància que calgui doncs, ser-hi. Us comento, com he dit abans, i ara ja queda enregistrat, doncs que aquesta sessió s'enregistra, es grava, i per tant estarà el vídeo a disposició de tothom. La veu i la imatge són objecte de protecció de dades. Per tant, si alguna persona no vol aparèixer en vídeo o no vol que la seva veu quedi enregistrada, per favor que tanqui el micròfon i la càmera i les preguntes les podrà formular per escrit. Dit això, ens sap greu i demanem disculpes en nom de l'escola perquè hem hagut de reprogramar aquesta sessió en Teams. Estava prevista fer-la amb Zoom. Ahir vam tenir un problema importantíssim a l'escola amb el tema de les llicències de Zoom i hem hagut de fer mans i mànigues per no suspendre cap sessió. Hem tirat de Teams, té aquesta circumstància, el Teams, que doncs, no podem, el que en diem, entre cometes, escapar imatges i sons de les persones, el so sí, però ara hi ha persones que tindran el so, és una mica... mirarem de solucionar-ho el més aviat possible. No? Moltes gràcies per la vostra assistència. Reitero la petició de disculpes i cedeixo la paraula a en Pepe González. I desitjo, doncs, en nom de l'escola, que la sessió sigui molt profitosa. Posarem el vídeo a disposició de tothom, per si hi ha algun company que s'ho ha perdut i no ha pogut ser-hi. D'acord? I moltes gràcies, i també al docent, Josep, per la teva assistència i endavant. Gràcies. Molt bé. Moltíssimes gràcies, Josep Maria. Vale, doncs, com deia el Josep Maria, primer de tot agrair-vos la vostra presència. És cert doncs, que aquestes sessions que fem de les eines de contractació, no, que dissenyem i dirigim des de la Junta Consultiva de Contractació Pública, doncs, tenen molt èxit. No? Són eines transversals que utilitzeu doncs, molts usuaris, en aquest cas el GEC, bueno, doncs, utilitzeu cada vegada, s'estan incorporant més entitats del sector públic dins del GEC, no? com a el seu gestor d'expedients de contractació. La sessió la durarà a terme el Josep Sancho, que és un company de la empresa que porta tot el desenvolupament i manteniment de les eines de contractació, entre elles la del GEC. La sessió està dirigida a la tramitació dels expedients no menors. Per tant, el que farà el Josep és us ensenyarà amb una manera pràctica doncs, des de l'obertura d'un expedient no menor i la seva tramitació. És una sessió molt densa, clar, o sigui, realment un contracte no menor doncs, té tota la seva tramitació, té tots els seus passos. El Josep ho farà d'una manera didàctica i a poc, i per tant, doncs el suposo que el temps l'exhaurirem al màxim. Per tant, en el programa havíem posat també com amb un contingut autònom la part de funcionalitats genèriques i el que farem serà que les funcionalitats genèriques, bueno, aquelles que es vagin fent durant la tramitació del no menor, doncs ja les explicarà, vale? Però no hi haurà un apartat concret de funcionalitats genèriques. També comentar-vos que per fer la sessió també doncs ens hem mirat totes les consultes que ens veu plantejar, per tant, les intentarem contestar totes durant la sessió d'avui. Per tant, si aquests dubtes, si una vegada finalitzada la sessió teniu aquests dubtes perquè no els hem comentat o us apareixen altres dubtes, doncs podeu esperar al final de la sessió i a través
del chat, doncs posar aquestes preguntes per escrit i intentarem contestar les màximes que puguem, i si no, sempre intentem després fer un repàs de totes les preguntes que no han estat respostes i les responem per escrit i les publicaríem al nostre espai de la Junta Consultiva. També recordar-vos que en quant a l'obertura de tíquets, incidències, peticions, etc., volem recalcar doncs, la necessitat de tot això s'ha de fer via tíquet al SAU. Recordeu que totes aquestes obertures les heu de vehicular a través dels experts de les vostres entitats. ¿Vale? Són els experts els que, si una persona, una unitat promotora, té un dubte sobre alguna tramitació del GEC, primer s'ha de dirigir a l'expert, que en principi podria tenir la resposta, i si no la té, serà l'expert el que obre la incidència en el SAU. ¿Vale? Recordeu sempre la necessitat de tramitar-lo a través de l'expert. I també recordar-vos que bueno, avui és una sessió sobre l'eina del GEC, no és una sessió sobre contractació pública. Per tant, si teniu dubtes jurídics, si teniu dubtes sobre la tramitació, doncs, bueno, primer, si teniu unitats de contractació, assessories jurídiques dins dels vostres entitats, dirigir-vos a ells, i si no, disculpeu, sempre podeu enviar un correu electrònic a la Junta Consultiva de Contractació Pública, a la jcca.eco@gencat.cat, i allà és la bústia de la Junta on ens podeu trametre els vostres dubtes jurídics relacionats amb la contractació pública. Ai, perdoneu. Tens aigua, Pepe, beu aigua, beu aigua. Si no vaig jo, passo jo. Pues sí, Josep, ja havia acabat. Gràcies. Vale, vale. Gràcies a tots. Doncs merci, Pepe. Val, doncs, com ha dit en Pepe, avui la sessió d'avui us explicarem, farem la tramitació d'un expedient obert de dos lots, val? Amb dos lots, i intentarem tramitar-lo tot, val? De dalt a baix. Per tant, no comentarem les funcionalitats genèriques, com ha dit en Pepe, i aniré explicant una mica les funcionalitats a mesura que les que vagin apareixent a mesura que tramitem. Deixeu-me fer una petita introducció del GEC, no? Que sabeu, és l'aplicació corporativa per la gestió electrònica d'expedients de contractació pública de la Generalitat de Catalunya i de totes les empreses públiques. Val? També, que sapigueu que l'eina està integrada en diferents aplicacions corporatives. Fem un resum ràpid. Està integrada amb el Registre Públic de Contractes, l'RPC, amb la plataforma de serveis de contractació, amb el GICAR pel tema de l'autenticació, amb el PSIS per tema de validacions de signatures, el PSIS és una utilitat de l'AOC, val? Després està també integrat amb el portasignatures corporatiu de la Generalitat per tal d'enviar els documents a signar o validar, i està també integrat amb l'e-còpia, l'utilitat per sol·licitar còpies autèntiques dels documents electrònics, val? I també a MiArxiu, la part del visor, que sabeu que quan un expedient està tancat i ja està extingint i tancat, al cap de 6 anys s'envia automàticament a MiArxiu. A banda, per les entitats que teniu integració amb Ecofin, també s'integra doncs, amb el vostre Ecofin, ja sigui GECAT Pangea, i a més amb el GFACT i CFACT per també tramitació de les factures. Va? Bueno, comentar que el GEC no s'integra a Enòtum, per tant, les notificacions que hagueu de fer les haureu de continuar fent com les fèieu fins ara, o bé directament a Enòtum o bé directament des de la PSCP. Sí que és cert que està planejat, previst, que en un futur ja estan iniciant converses perquè en un futur el GEC s'integra. Però que de moment no hi ha aquesta integració, que és una de les preguntes que a vegades feu a les formacions. Va? Bueno, jo dic que el GEC està basada en fluxos i l'eina et va guiant en funció del procés que vas triant, doncs et va guiant en una sèrie de tasques i veureu, no? Bueno, ja hauríeu de saber, perquè no ho expliquem, però que la tramitació està estructurada en fases, tràmits i tasques i que hi ha una bústia on veiem, no? Totes les tasques que l'usuari té assignades per fer en funció dels rols que tingui, no? Sabem que, bueno, ja ho sabeu pels menors, que ho vaig explicar,
que ja en el GEC ja una persona pot tenir més d'un rol i aquests rols poden ser o bé unitat de contractació, ja sigui cap o gestor, pot ser també unitat promotora, ja sigui també cap o gestor, o poden ser usuaris d'assessoria jurídica, val? Amb el que tinguin aquests rols. Amb el menor van veure només usuaris d'unitat promotora i unitat contractació, però ara amb l'obert entren en joc també usuaris d'assessoria jurídica. Hi haurà, veureu que hi haurà tasques que només les pot fer els usuaris que tinguin el rol d'assessoria jurídica. Val? Ja aniré explicant a mesura que anem tramitant quines tasques pot, quines tasques de quins rols són. Val? Val, doncs ara sí, començo a presentar pantalla. Val, doncs ara sí, comencem. Ja estic compartint pantalla, entenc que ja em veieu. Doncs començarem el que deia. Tenim la bústia. La bústia sempre és on tenim totes les tasques pendents per fer. Val? Jo ja tinc altres expedients iniciats, tinc altres coses pendents, val? I tot el que tinc pendent. El que anem a fer, crearem un nou expedient. Val? Bueno, abans de començar, fer un recordatori de la formació. Sabeu que amb el botó del birret, si jo clico el botó del birret, vaig a s'obre ja l'espai de formació, que és on tinc totes les guies d'ús amb tota la documentació, val? De suport per a les entitats, d'acord? Disculpeu, aquesta és la del rollout. Aquí, espais d'usuaris GEC, és on teniu les guies, val? Que anirem seguint avui. Per exemple, avui que fem contractació oberta, contractació de procediment obert, seguirem el que és la fase de preparació, seguirem la guia de fase de licitació de procediment obert i la fase d'adjudicació i formalització, val? Per tant, bueno, que sapigueu, que... Ja hauríeu de saber que a la formació hi ha totes les guies, tota la documentació del que anirem explicant, no només de lo d'avui, sinó de tot el GEC. Val? Val, dit això. Ara sí, anem a fer l'obertura de l'expedient. Estic donat d'alta a l'entitat del Centre d'Estudis i Opinió. Val? Per tant, contractarem, farem una contractació pel departament aquest del Centre d'Estudis i Opinió. I us llegeixo breument una mica el que farem, val? El Centre d'Estudis i Opinió es plantejarà dur a terme una modernització de la gestió dels procediments administratius i els tècnics informen que, ateses les particularitats de l'entitat i la complexitat del que es demana, el que caldria és el desenvolupament i manteniment d'una aplicació, d'un software, val? Per tant, simularem que el que volem fer és fer aquesta contractació de construcció i manteniment d'una eina informàtica, d'un software, d'una aplicació. Val? Aquest s'ha de lliurar en el termini màxim d'un mes, de la signatura del contracte, i això, tindrem dos lots, val? Serà un expedient en dos lots, amb el qual el primer lot serà per assignació, per contractar el desenvolupament d'aquest software, i un altre lot per al manteniment d'aquest software. Val? Doncs ara sí, com comencem? Com iniciem un expedient en el GEC? Doncs aquí al menú de l'esquerra tenim l'opció d'obertura d'expedient, en la qual ja se'ns presenta la pantalla de dades per començar, no? Per indicar en el GEC quin flux de tramitació se'n presentarà, no? Quines tasques se'n presentarà en funció del que triïn aquesta obertura. Val? És important aquí, de l'obertura, que anem molt al tanto a posar les dades, perquè algunes d'aquestes dades no les podrem modificar a posteriori, val? Com per exemple els lots. Val? Si nosaltres indiquem a l'obertura que l'expedient tindrà dos lots i després més endavant, ai, que m'he oblidat que falta un lot, no hi ha un altre que anul·lar, donar de baixa aquell expedient i tornar a iniciar un de nou. Per tant, atenció, aquí a l'obertura, són camps importants i de la mateixa forma, si jo poso un procediment obert i després vull fer un menor, doncs m'he equivocat, no queda més remei, no us pot canviar això, no queda més remei que també donar de baixa, d'acord? Sí que podrem canviar el títol i l'objecte a les primeres tasques, a la primera tasca d'informació de dades, però altres camps ja veureu que no, val? Bé, doncs comencem. No vull fer un expedient anticipat, no és de l'any següent que vull anticipar despesa, per tant, és de l'any enguany, que durarà un mes, doncs anticipat no. Per defecte, ens posa sempre l'exercici d'execució de l'any enguany, que és correcte, 2022, i aquí ja posaríem doncs, el títol de l'expedient, no? Per exemple, doncs, construcció
i manteniment d'un aplicatiu d'un aplicatiu, val? Bé, posem així. Val? Informàtic, si voleu, posem. Val. Veieu que l'objecte se'm replica automàticament amb el que posi el títol, se'm replica automàticament a l'objecte fins en el moment que jo sobrescric aquest objecte. Si jo aquí posem tot l'objecte del contracte, no? aquí posaria, ara no ho faré, però aquí descripció detallada, contracte, val? Aquí posaríem la descripció contracte. Veieu que si jo ara continuo amb el títol, doncs ja no em replica, perquè ja he sobrescrit això perquè no ens ho xafi, val? Val. Sistema de racionalització, val? Per contractació oberta s'ha de deixar com està, és no acord marc ni sistema dinàmic d'adquisició. Si haguéssim de fer un acord marc o un sistema dinàmic o un basat en acord marc, doncs aquí sí que triaríem l'opció corresponent. No és el cas, per tant, el deixem com està. Procediment. Aquí sí, hem de fer un obert, doncs triem obert. Veieu que teniu diferents possibilitats. I tipus de tramitació, doncs serà un expedient ordinari, no serà ni una tramitació d'emergència ni urgent. I tramitació simplificada. Quan fem un obert, ens surt aquesta opció de poder fer un obert o bé simplificat o bé simplificat abreujat. En el GEC no hi ha distinció entre el que és el GEC, l'eina del GEC, surten les mateixes tasques i tot és igual quan és no simplificada o simplificat. Sí que és diferent quan trieu simplificat abreujat. Amb simplificat abreujat hi ha algunes diferències, com és doncs la possibilitat de no fer la formalització, de només fer l'acceptació de l'adjudicació sense passar per formalització, i possibilitat de no fer meses. Val? Amb simplificat abreujat teniu aquesta possibilitat de no fer meses, que es pot fer, si jo trio simplificat abreujat, per defecte ens diu que meses no, però nosaltres ho podem canviar i podem fer un simplificat abreujat amb meses. Val? Però d'entrada ens diu que meses de contractació no. En canvi, si faig una tramitació no simplificada, ja no puc canviar l'opció de meses, hauré de fer meses sí o sí, val? Que és l'opció que nosaltres farem, no simplificada, i amb meses. Val? I després el tipus, si és de serveis, d'obres, com en aquest cas volem construir un software i el seu manteniment, això són serveis. Val? Per tant, el tipus de contracte serà un servei. Val? La següent cosa que hem de triar és la unitat promotora. No he comentat, però qui incoa, qui fa l'obertura d'aquest expedient sempre són les unitats promotores, els usuaris que tenen el rol o bé de cap d'unitat promotora o bé el rol de gestor d'unitat promotora. Val? A mi em surten totes les unitats promotores de les quals jo, com a usuari que estic connectat, tinc permisos. Val? Em surt Serveis Generals, que és una de les subunitats del FEO. Val? I després em surten altres d'altres entitats. Tinc també del Sistema d'Emergències Mèdiques, perquè també sóc usuari d'unitat promotora del Sistema d'Emergències Mèdiques. Però no és el cas. Volem actuar sobre el FEO, que és aquesta subunitat que té el FEO, que és Serveis Generals. Per tant, triem Serveis Generals. I hem dit que és un expedient amb lots, per tant, aquí on diu lots, li haurem de dir que sí. I a la que diem que sí, el primer que ens demana és el número total de lots. El que us deia que és important que coneixeu davant mà, amb antelació, quants lots té l'expedient. Perquè en el moment que vosaltres poseu el número de lots, això ja no es pot canviar. Val? Hem dit que tindríem dos lots. En el moment que posem el número de lots, ens apareix dues com subpestanyetes, acordions, com li vulgueu dir, val? Amb la informació que haurem de posar per a cada un dels lots. Val? Despleguem el lot 1 i hem d'informar el títol concret del lot, no? Que serà, per exemple, el desenvolupament. Doncs posem desenvolupament. Val? I aquí el mateix, posaríem l'objecte del lot en concret. Val? El detallat, l'objecte del lot. I el mateix per al lot 2. Doncs hem quedat que seria el manteniment, doncs posem manteniment com a títol del lot. Val? I posaríem també aquí l'objecte del lot. Jo no ho faré, però vosaltres posaríeu aquí més text com a descripció més detallada. Val? Val.
Doncs un cop ja tenim tots els camps de l'obertura, és important revisar-ho, que ho tinguem tot bé, perquè com us comentava, un cop creat l'expedient, hi haurà la majoria d'aquests camps no es poden canviar. Per tant, revisar, important revisar abans d'iniciar, i ja quan ho tenim tot revisat, iniciem l'expedient. Val? Ara veureu que ràpidament se'ns diu que se'ns ha creat un nou expedient, que és el CEO 2022-18. Val? M'ho apunto per si de cas. I el que faré jo ara és fer un filtre, val, per aquest número d'expedient, perquè jo tinc molts expedients pendents en tramitació i perquè no ens molesti i no ens equivoquem, doncs el que faré serà ficar un filtre. Val? Això és del que s'explica les funcionalitats genèriques. És una de les possibilitats que teniu de filtrar el que veieu a la bústia. Val? Però ara, que no em molesti, doncs jo aplico un filtre per número d'expedient, faig la cerca i ja em queda només l'expedient que acabo de crear. Val? Com veieu, la unitat promotora és qui ha encuat l'expedient, aquest CEO 2022-18, i se'n presenta a la unitat promotora la primera tasca. Les primeres tasques sempre les fa la unitat promotora. Val? Per tant, aquesta tasca que se'n presenta aquí és, apareix a tots els usuaris que tinguin el rol d'unitat promotora. Val? Val, com accedim a les tasques? Doncs fent un clic directament sobre la tasca de la bústia, se m'obre ja la tasca d'informació de dades, entro dins la tasca, i què veiem? No? Sempre veiem una mica el mateix, tant en menors com en no menors. Veiem sempre un botó per anar a la fitxa de l'estat actual de l'expedient. Jo podria anar a clicar per veure una mica, no? Doncs, ara perquè tot just comencem i no tenim cap dada, però aquí se m'anirà omplint doncs, l'adjudicatari, en quina fase estic, el termini d'execució, la data d'inici de fil, els imports de licitació i d'adjudicació, si som empresa, si som entitat amb Ecofin, doncs, i anem tramitant les factures, ens anirà apareixent aquí l'import facturat. I això per a cada un dels lots, El mateix per a cada un dels lots, val? Després tenim també factures registrades. Si som una entitat amb Ecofin, doncs, el mateix, anirem a veure aquí lot a lot, doncs, totes les factures que es van rebent i es van tramitant, val? I després tenim els botons típics, que sempre són els mateixos, no? Els importants són desadades, que haurem d'anar desandades. Ja sabeu que en qualsevol aplicació web hi ha un temps d'expiració de sessió, que en cas, si no hi ha activitat, doncs es perd la sessió i tot el que haguéssim fet, si no hem gravat, ho perdríem. Per tant, me veureu que molt sovint vaig apretant el botó de desadades per tal de no perdre res del que vaig fent, val? I, bueno, i també saber si quan apretem el botó dades ens diu que no hem omplert les dades obligatòries per poder desar. Doncs amb una admiració se'ns presenta tots aquells camps que són obligatoris i que hem d'anar omplint. Val? Bueno, això ja ho anirem veient. I el botó iniciar tràmit és per ja tancar aquesta tasca i continuar amb la següent tasca. Val? Sempre és o iniciar tràmit o tancar tràmit. Val? Però sempre és el mateix. Aquests botons són per tancar la tasca actual, un cop ja l'hem feta, per continuar amb la següent. Val? No tanquem la tasca fins que no està completa. Val? O sigui, no és allò que vaig a la següent i després ja tornaré enrere. No. En el GEC sempre és anar endavant, no anar enrere. Val? Ja veurem que hi ha altres mecanismes per com tornar enrere. Els explicarem també i veurem quines possibilitats tenim, però en principi sempre anar endavant. Hi ha excepcions i veurem com podem retornar un expedient, etc. Ja ho anirem veient. Val? Val, doncs, si us sembla bé, comencem ja amb el que són... I tenim la capçalera, a tots els expedients sempre tenim la capçalera, aquí on hi ha el número d'expedient i el títol. Això ho podem desplegar i tenim les dades que hem omplert a l'obertura, si es tracta d'una tramitació ordinària, si és de serveis, de quina unitat promotora, i veieu que hi ha coses que no podem canviar, no podem canviar el procediment, no podem canviar el tipus de tramitació. Ara sí que estaríem a temps de poder canviar si és simplificat o no i canviar la unitat promotora i el títol i l'objecte, però ja està, no podríem canviar res més. Els lots no els podem canviar, no podem afegir lots, val? El que us comentava. Val? Si seria el cas, seria de donar de baixa l'expedient i tornar a crear un de nou. Val? En el cas de tramitació oberta,
Tenim dos tipus de dades. Unes a nivell global de l'expedient, comunes per tots els lots, a nivell general de l'expedient, que és aquesta pestanya que diu expedient, on podem informar dades generals, indicadors i codis i dates del contracte. I després tenim dates concretes a nivell de lot, que ja les anirem veient quan anem introduint les dades de cada un dels lots. Val? Anem primer a omplir les dades generals a nivell d'expedient. Val? I un dels primers camps que ens demana obligatori és la modalitat, no? Doncs si és un contracte públic o si és un contracte privat per l'administració pública. Nosaltres triarem que és un contracte públic i, a més, és de despesa. No és un contracte d'ingressos, no és que nosaltres, per exemple, lloguem sales i nosaltres rebem uns diners, sinó és que nosaltres contractem algú, un software, amb que haurem de pagar, per tant, de despesa. Va, el gestor de l'expedient, aquí hem de posar la persona de la vostra unitat encarregada de gestor de l'expedient. Aquest camp és útil, sobretot si teniu més d'un gestor a la vostra entitat. Si sou dues persones o una única persona que fa això, doncs poder no té massa sentit. Però aquí és perquè després amb els llistats doncs podeu treure la càrrega, no?, de quines persones porten uns expedients, quines altres, val? Perquè pugueu fer les vostres gràfiques i el que vulgueu. Val? Que sapigueu que els llistats, no? Sabeu que els llistats els podeu exportar a Excel i després podríeu jugar amb això, val? Bueno, aquí podríem posar, no? Si jo sóc el gestor de l'expedient, em podria posar a mi mateix, val? I aquí posaríem a responsable del contracte, doncs indicaríem el nom i cognoms de la persona responsable segons allò que estableix l'article 62 de la llei de contractació, eh? Doncs el vostre cap o qui sigui, el cap d'unitat, no sé, no? Aquí ens posaríem el nom. Jo ara no posaré res perquè no sabria què posar, val? És un exemple, eh? En un cas real sí que posaríeu el responsable sobre el que diu la llei aquesta, eh? L'article 62. Val? Val, anem al següent apartat, que és indicadors i codis. Val, no és un expedient amb cofinançament, per tant, no marco cofinançament. No és un expedient de contractació conjunta, no l'estic tramitant conjuntament amb un altre departament. Per tant, no clico al xec de contractació conjunta, perquè el fa només el meu departament, el CEO, val? No el faig conjuntament amb un altre departament. I no és harmonitzat perquè no sobrepassaré els, no sé si això són 100.000 euros o no sé quan és. Bueno, no és harmonitzat, val? No és un encàrrec a mitjans propis, per tant, no poso res aquí. I el camp admet recurs especial és l'únic camp que el calcula automàticament el GEC. Se'ns presenta si és expressament, no el podem posar. Imagineu-vos que admetés recurs especial. Ho calcula automàticament el GEC en funció del tipus de procediment, del tipus d'expedient, si és un de servei, si és una concessió d'obres, si és un d'obres, i en funció de l'import de licitació, en funció del valor estimat dels contractes de tots els lots. Val? Per tant, fins a la tasca de revisió de la petició, que ja serà una tasca d'unitat de contractació, aquest camp apareix així i un cop arribem a revisió de la petició ja ens quedarà marcat si és el cas. Si és que admet recurs especial, doncs el GEC el calcula automàticament. Vosaltres no heu d'apretar-lo. Que moltes vegades ens pregunteu, és que no podem clicar admet recurs especial. No, és un camp que es calcula, que el GEC calcula automàticament. Val? Val, anunci previ és si s'ha de fer un anunci previ a la plataforma, al perfil del contractant. Val? Si heu de publicar un anunci previ abans de l'anunci de licitació, doncs marcaríem aquest xec. Val? I després, dates del contracte, tenim aquest camp d'acord de govern òrgan competent, que només hauríem de posar que sí que té acord de govern o acord competent en cas d'expedient plurianal. Expedient en casos de plurianalitat, sabeu que el pressupost de cada una de les anualitats s'ha hagut d'aprovar per acord de govern o per òrgan competent. En els casos d'empreses o entitats més, no?, que no tinguin acord de govern. Val? Nosaltres no serà un expedient plurianal, per tant, posem sense acord de govern òrgan competent. Val? Val. Ja estaríem pel que fa a data de fiscalització, se'ns va omplint automàticament quan anem fent la fiscalització, quan es fa a la nostra ECOFIN,
la data de fiscalització. Val? Per tant, no, de moment no ens preocupem de les dates perquè són dates que es van omplint automàticament. Val? Val, doncs un cop ja hem introduït les dades a nivell d'expedient, d'ESO, i continuo entrant allà ara sí a dades per a cada un dels lots, dades específiques per a cada un dels lots. Veieu que ara que jo me poso a lots, me surten els lots aquí i vaig primer al primer lot. Val? I anem amb el mateix. Se'ns obren diferents pestanyetes, dades del contracte, dades econòmiques i convocatòries sol·licituds. I anem omplint. Comencem per dades del contracte i anem fent de la 1 a la 2 letres, anem fent. Val? Doncs dades del contracte. Anem a dades generals i veieu que hi ha el que són les dades compartides per a tots els lots, les dades que hem entrat a la pestanyeta d'expedient, ja se'ns omplen automàticament i ens queda en mode lectura, perquè són dades generals que hem omplert a la pestanyeta d'abans, la d'expedient. Són dades a nivell general. Val? Val. Criteris de valoració, la primera que podem fer. Si tindrem diversos criteris de valoració o serà únic, val? A les ofertes presentades, doncs, aquí podem deixar diversos. Codi intern, és si nosaltres tenim un codi en paral·lel perquè tenim un Ecofin o tenim una altra eina de gestió i nosaltres anem amb una altra numeració i volem, ens aniria molt bé que fer llistats doncs, poguéssim filtrar pel nostre codi intern en comptes del codi que dona el GEC. Recordeu que el codi que us ha donat el GEC és aquest, el CO2022-18, que sempre és les inicials de la vostra entitat, l'any i un número correlatiu començant per 1 a partir d'aquell any, del 2022. Però vosaltres podeu tenir una altra numeració. Imagineu que teniu, no sé, m'ho invento totalment, una altra numeració i mira, el vostre 18 es correspon amb el 43 del codi intern. Val? No sé, doncs podríem posar això. Val? I després fer cerques a través dels llistats, podríem fer cerques o filtrar per aquest codi intern. Val? Val, revisió de preus. Bé, doncs si hi haurà revisió de preus durant el que és la contractació. Val. Posem que no. Nosaltres posem que no. Si poseu que sí, bueno, veieu que en funció dels camps que jo em vaig posant sí o no, van apareixent altres camps. En el cas que posi revisió de preus, doncs, bueno, ens diu quina seria la revisió de preus establerts, si l'IPC, altres índexs oficials, formes de tipus generals o altres. Val? Bueno, que sapigueu, bueno, és impossible que els expliquem tots, però almenys explicarem els que anem veient. Val? Posem que no. L'altra possibilitat és estudis i dictàmens. No, no és un estudis i dictàmens, per tant, no el marcaríem. Val? I un altre dels camps que podem omplir és el que us comentava de fer plurianals als nostres expedients. Si el nostre expedient abarca diferents exercicis econòmics, plurianal no vol dir necessàriament que duri més d'un any. Pot durar un any. Però si comencem, per exemple, l'execució comencés ara a l'abril, no? A l'abril del 2022 i durés un any, sabeu que abarcaria de l'abril del 2022 a l'abril del 2023. Per tant, ja seria un plurianal perquè abarcaria dos anys comptables. Per tant, si poséssim sí, hauríem de posar l'any des de l'any d'exercici actual i aquí posaríem l'any fins, en aquest supòsit que estàvem explicant ara, que durés un any i abarqués de l'abril, hauríem de posar fins a 2023 i després hauríem d'informar dades econòmiques, quan omplim les dades econòmiques hauríem d'omplir dades econòmiques per a cada un dels anys, del 2022, 2023, fins l'any fins a que haguem posat en aquí. Val? No és el cas, no faig un expedient plurinal, que si no ens allargaríem massa i poso que no. Val? Val, doncs, ara venen dos camps molt importants en la tramitació de l'obert. Un és la pròrroga prevista i l'altre és la modificació prevista. Són importants aquests camps, perquè sobretot en el de la pròrroga, perquè si vosaltres poseu ara que la pròrroga no està prevista i posem una pròrroga prevista no, ja no podrem fer pròrrogues en aquest lot, sobre aquest lot 1. Recordeu que estem al lot 1. Sobre aquest lot no es podrà fer pròrroga i no tindrà la possibilitat en el GEC de fer pròrroga. Per tant, és important que poseu el valor correcte aquí, que ens ha passat, que obriu incidències, ai, és que vaig posar pròrroga prevista que no, però resulta que sí que hi havia pròrroga. És important que la unitat promotora sàpiga si la pròrroga està prevista o no. Després la unitat de contractació podrà canviar aquest camp, revisió de dades, però
és important que l'informeu correctament, perquè després no podreu fer pròrrogues. Val? Amb la modificació, sí que podeu posar modificació prevista no, i sí que podreu fer modificacions. El que passa que en aquest cas, que poseu modificació prevista no i feu alguna modificació, sí que la podreu fer, però us demanarà la causa supòsit per la qual feu una modificació que no estava prevista. Val? Haureu d'informar obligatòriament aquesta causa supòsit. Si poseu que la modificació estava prevista, aquest camp ja no sortirà, val? A la que feu les modificacions. Val? En tot cas, el que és la construcció no farem pròrrogues, però sí que podríem fer pròrrogues al manteniment. No? El manteniment de l'aplicatiu, doncs, sí que ens interessa que es vagi renovant doncs, any a mes a mes o any a any, el que sigui. Doncs, ara posarem pròrroga prevista no, però en el lot 2 sí que posarem pròrroga prevista sí. Val? I aquí modificació prevista, bueno, el que vulgueu, podem posar no o sí, però que sapigueu les conseqüències del no al sí que acabo d'explicar. Modalitat de determinació de preus. Aquí podríem doncs, posar si és a tant alçat, si és, el preu es determina en funció de les unitats d'execució, unitats de temps, o per components de la prestació. Nosaltres posarem a tant alçat, val? Per posar-ne un. Val? Indicadors i codis. Ara ja passem a indicadors i codis i aquí hem de posar el codi aquest CPB, val? Que correspon a l'objecte del contracte seguint les indicacions adjuntes. Val? És el codi aquell CPB que nosaltres en el nostre exercici posarem que és configuracions informàtiques. Aquí, a tots els desplegables en el GEC que siguin així de color vermell, vol dir que és un desplegable en el qual no surten totes les opcions d'entrada. Sabeu que el CPB té una llista enorme de valors. Doncs el GEC, quan despleguem això, ens surt en groc els que hem anat fent servir últimament, val? El que l'usuari loginat ha anat fent servir, i els primers de la llista, que no són tots, surten només una representació dels primers. Val? Com ho fem per buscar el que nosaltres volem? O bé ho podeu fer per codi, si sabeu el codi del CPB, doncs el posaríem. Per exemple, el que jo vull és el 302.11. Veieu que a mesura que vaig escrivint, em va filtrant tots els que contenen aquest número. Val? Veieu? Tots els que tenen en la seva numeració aquest número. Veieu? Per exemple, jo vull configuracions informàtiques, és aquest, val? Doncs ja el tinc i el triaríem. O també podem, per text, si sabem que és configuracions informàtiques, jo començo a escriure configuraciones i a mesura que vaig escrivint, veieu, tot el que tingui, tots els valors que continguin la paraula configuraciones, que és això, no? Doncs veieu, servicios de configuración de software, servicios de desarrollo de software de gestión de la configuración, paquetes de software, nosaltres posarem configuracions informàtiques. Val? Doncs tots els desplegables que estan en vermell, que tenen aquest vermell aquí, funcionen igual en el GEC. Són d'aquests que es poden cercar perquè tenen múltiples valors que no els presentem tot i és a mesura que vas escrivint doncs, que vas obtinguent el resultat que vols. Val? Bueno, no hi haurà reserva social, ja hem dit que tampoc hi havia confinançament, era un camp que estava a nivell del pare. Clàusules ambientals, aquí podríem posar si l'expedient té clàusules ambientals, podem posar sí o no, que posem que no, i clàusules socials podem posar que sí que n'hi ha i després ens surt un altre desplegable, en el cas que posem que sí, per triar totes aquelles clàusules socials, val, que apliquen al contracte, no? Doncs ho inventem, Podríem posar que hi ha millora de condicions laborals, hi ha conciliació laboral personal i familiar i per la transparència fiscal, jo què sé. Vale. I ja se'ns va posant aquí, els que anem seleccionant, doncs es van sortint tots aquí, val? Bueno, no hi ha clàusula lingüística, no hi ha clàusula ètica, no es permetrà la subcontractació al contractista, per tant, posem que no. Si hi hagués que sí, doncs posaríem que sí. Val? I oferta electrònica. Com rebrem les ofertes dels licitadors? Doncs si és per sobre digital o oferta telemàtica, doncs posarem sobre digital oferta telemàtica, que es reben per altres mitjans que no siguin aquests, posaríem que no és oferta electrònica. Val? En el nostre cas, sabeu que
Bueno, és obligatori que siguin per sobre digital. Nosaltres posarem sobre digital. Val? No és un expedient de contractació centralitzada. Això normalment ho fa CatSalut o la Comissió Central de Subministraments. Per tant, no. Si cliquem això, si hem de fer un abonament total del preu o no, val? Bueno, aquí ja el podeu clicar o desmitir. I després, important, un camp força important que la gent s'equivoca molt sovint, és l'eximit de garantia. Aquí la gent es fa un liu i eximit de garantia no vol dir que no hi hagi garanties, sinó tot el contrari. Eximit de garantia vol dir que no n'ha de fer de garanties, no vol dir que no està eximit de garantia, vol dir que se n'ha de fer. No eximit de garantia vol dir que són obligatòries les garanties. Val? I haurem d'entrar. Veieu que aquí hi ha un apartat de garanties que tot seguit després omplirem. Val? A la que jo poso que sí està eximit de garantia, ja em desapareix la pestanyeta de garanties, ja no he d'entrar a garanties i ja no les podré entrar. Per tant, atenció, si l'expedient ha de tenir garanties, l'expedient és amb garanties, hem de posar eximit de garanties no, val? Que és el valor que jo deixaré, I ara ampliarem alguna de les garanties. Val, pagament únic. Bueno, doncs si es farà un únic pagament o es faran diverses factures. Val? Bueno, nosaltres posarem diverses factures, per tant, posem pagament únic no. Si hi haurà subhasta electrònica, posem que no. I si és una compra pública innovadora. Val? Si és que no, doncs posem que no. Si és una associació per la innovació, si és una compra pública de tecnologia innovadora o si és compra pública precomercial o altres, doncs, bueno, ompliríem, val? Jo no és una compra pública innovadora, per tant, no. I tractament de dades personals, si en l'execució del contracte hi haurà tractament de dades personals. No, posem que no és el cas, val? I d'aquests tampoc no posarem res, ni renting, ni leasing, ni pagament per espècies, ni preunitari, ni contracte estranger, ni variant, no, res. Ara sí, anem a entrar a les garanties. Hem dit que era un expedient no eximit de garanties, per tant, hem d'introduir garanties de forma obligatòria. Val? Per el lot, recordeu que estem ara al lot 1, tot això és del lot 1. Val? Per omplir garanties, amb el botonet aquest d'afegir, doncs cliquem i se'ns presenta aquesta pantalla per entrar les noves garanties. Aquí només informem com serà la garantia, no informem ja la garantia dipositada. Evidentment, encara estem a la fase de preparació, estem preparant l'expedient, no estem ni tan sols a la licitació, per tant, no sabem ni de quan serà la garantia, ni a qui l'haurà de pagar, ni res. Per tant, aquí només hem de tirar el caràcter de la garantia, que el normal és que sigui definitiva, no? En casos en què hi hagi anuncis previs o algun altre, es pot fer provisional, val? Per tant, podríem fer provisional o complementar o definitiva. Bueno, en el cas no tindrem provisional, però la farem definitiva, val? I l'altra possibilitat és si farem una garantia d'un import fix, doncs ja posaríem l'import de la garantia. Lo normal és fer-ho sempre per tant per cent, no? I normalment és un 5% del preu de licitació, del preu d'adjudicació, perdoneu. Per tant, com no sé l'import d'adjudicació, perquè encara no s'ha licitat, doncs el que fem és marcar un 5% d'aquesta forma, marcant per tant per cent i posant el percentatge del 5%. Val? Desem, doncs ja tenim la garantia i més endavant a la tramitació ens demanarà, quan ja s'hagi adjudicat o quan ja sabem, ens demanarà que complimentem aquesta garantia, que després doncs ja, quan li demanem els requisits en el adjudicatari, doncs que ens presenti el rebut i després introduiríem les dades de la garantia. Ja ho veurem més endavant. Val? Criteris de solvència. Bueno, no entro en detall perquè no acabaríem, però aquí hem d'omplir les classificacions empresarials, els criteris de solvència econòmica i els criteris de solvència tècnica. Els hem d'anar posant amb el botó afegir, val? Per a cada un d'ells. No entro perquè és que si no m'allargaré massa. I no ens donarà temps. Val? Imports. Aquí sí que és important, són camps importants on hem d'entrar l'import de licitació, l'import màxim al qual pagarem, l'import màxim que pagarem per aquell lot. Val? Bueno, imagineu-vos, segueixo una mica l'exercici, l'enunciat que us comentava, que com a molt
seran 225.000 euros sense IVA, val? Després, l'altra cosa que hem d'indicar és el tipus d'IVA, val? Hi ha dos tipus d'IVA, els que són Ns i Ss, aquest el suportat no deduïble i els suportats deduïble. Els suportats no deduïbles són aquells amb els que s'enviarà al vostre Ecofin, a GCAT o Pangea, s'envia amb l'IVA, s'envia amb l'import amb IVA. Per tant, farà una reserva de crèdit de 272.250 i no de 225.000, val? En canvi, si fem un S8, farà una reserva de crèdit al vostre Ecofin de 225.000 i no de 272.250, val? Aquesta és la diferència entre els IVA N8 i S8, val? Nosaltres ho deixem amb N8, que és l'habitual, fer la reserva de crèdit amb IVA, val? I veieu que automàticament, quan hem informat l'import de licitació, ens ha replicat el valor estimat del contracte. Però això no necessàriament ha de ser sempre així. El GEC ens facilita la feina, però si tenim pròrrogues previstes o modificacions previstes i tenim ja una estimació de quan serà aquesta pròrroga i de quan serà aquesta modificació, doncs nosaltres hauríem de posar aquí i substituir els 225.000 per, 300.000 o l'import que sigui. Val? Jo ara deixaré els 225.000, però que sapigueu que no sempre ha de coincidir amb l'import de licitació, en funció de si, això que us dic, si hi ha pròrrogues previstes o modificacions previstes, sabeu que hi ha d'antelació de posar el valor estimat del contracte. Val? Bueno, cànon. No tindrem cànons, no, per tant, no posarem pagament de cànon i tampoc tindrem imports extres pel fet de publicar els diaris oficials. Val? Si tinguéssim un import extra associat a les publicacions, ho posaríem en aquí. Val? Val, anem al següent apartat, és el de terminis. El GEC, com a l'unitat promotora, com no sabem quin serà exactament les dates d'inici i fi d'execució, perquè encara tot just estem a la preparació, sí que hem d'indicar quin serà el termini en temps de l'execució, en dies, en mesos o en anys. Val? Nosaltres hem dit que serà un mes, posem un mes. Val? Aquí heu de posar un, si fossin dies, doncs serien dies, si fossin anys, posaríeu anys, si són mesos, posaríem mesos. Val? I ja veureu que en funció d'aquest termini, un cop haguem ja haguem resolt, no? Ja s'hagués adjudicat, ja s'ha fet la resolució d'adjudicació, quan ja podem entrar als terminis, no? Ja ens apareixerà a la que posem la data d'inici d'execució, ens calcularà un mes automàticament perquè nosaltres hem posat que era d'un mes. Val? Lliurament, no és una data obligatòria, però si a part de l'execució, en certs casos tinguéssiu un termini de lliurament, no? Normalment és en cas de serveis també perquè feu un software i teniu, no, el temps d'execució, que és la que seria la construcció d'aquest software, però després teniu un termini de lliurament d'aquest software. Bé, si hi ha el cas de termini de lliurament, de que fos un termini establert, doncs també l'hauríeu de posar. No sempre s'escau, no sempre heu d'informar el termini de lliurament. Sí que és obligatori el termini d'execució, però el termini de lliurament no. Però si s'escau perquè el teniu, és una obra que s'ha de lliurar en un termini no, doncs aquí ho posaríeu, val? Dades del contracte. De moment ens oblidem perquè són dates que es van omplint a mesura que nosaltres anem annexant la documentació signada, a mesura que nosaltres anem fent la resolució d'inici, amb la resolució d'inici se'ns informaria automàticament la data d'incoació. A la que nosaltres anem fent, anem tramitant, ens va informant aquestes dates automàticament, val? Amb la signatura d'aquell document. Val? Per exemple, quan fem les notificacions d'adjudicació a l'adjudicatari, doncs automàticament ens trasllada la data de la signatura d'aquesta notificació aquí automàticament. I el mateix per la resta de camps. Val? I com sabeu, a totes les tasques del GEC sempre teniu la possibilitat d'afegir documentació opcional. Si hi ha de bones a primeres, jo vull annexar algun document, com ara, per exemple, aquí ens proposa l'anunci previ, doncs, si vosaltres que quedi constància en l'expedient de l'anunci previ, nosaltres podríem afegir aquest document opcional aquí. Val? Ara no ho farem de document opcional, ho faré més endavant, val?
però que sapigueu que totes les tasques en el GEC teniu la possibilitat d'afegir documentació opcional. Si no s'escau el que teniu aquí, no és un anunci previ, doncs podeu fer sempre un altres. Informar doncs, si és un informe de no sé què, si és una notificació, si és el que sigui. Va? Tot, sabeu, tota la documentació que genereu de l'expedient l'heu de tenir posada en el GEC. El GEC només us proposa tasques, les tasques mínimes, obligatòries, però tot allò, els sobres, tot allò que teniu, no? que disposeu, ho heu d'anar annexant com a documentació opcional a les tasques on vosaltres considereu. Va? Val, doncs un cop tenim ja el lot 1, i vaig desfantesar, el lot 1 a les generals, desem, i continuem amb les dades econòmiques. Val? Hem d'informar, com a unitat promotora és obligatori, informar les dades econòmiques, val? Les partides, l'import per a cada una de les partides, que tindrem per aquell lot. Val? I de la mateixa forma que hem fet amb garanties, hem d'apretar el botonet afegir, se'ns obre una pantalla on hem d'anar introduint aquestes partides. Val? Els que teniu integració amb Pangea o amb GCAT us surten, estan carregades les partides de GCAT i de Pangea. Val? Hi ha un sincronisme, una comunicació automàtica entre els dos sistemes i ja carreguen les partides. Com he comentat abans, és un camp que té a la fletxeta aquesta de color vermell, per tant vol dir que no se'ns presenten aquí totes les partides, sinó que hem d'anar buscant. Per exemple, si jo vull, a veure que tinc apuntada per aquí alguna partida, doncs la D vaig buscant, comença per, i la és la 100, doncs aquí, ja me surt, és aquesta la meva, doncs vaig escrivint i a mesura que vaig escrivint me va filtrant per totes aquelles que comencen per això i quan la tinc la selecciono. I el mateix pel centre gestor, jo sé ja que és el EC01, doncs trio l'EC01, val? I el que us deia, amb groc van apareixent els últims valors que hem anat seleccionant, val? I ara se m'ha de... No passa res, torno. I el centre gestor el mateix, és l'SSU i el POS. Val? Finançament afectat fons, això només és en casos de fons de finançament, no és el cas, no l'informo. Amb el DESAE, sabeu, ens posa tots els camps que són obligatoris en aquesta pantalleta. Són partides, centre gestor, l'any i l'import. Val? L'any ja està bé, és 2022, no és un plurianual, per tant, és 2022. Si tingués un expedient plurianual, hauria d'omplir aquí tantes línies com partides i anys tingui. Partides de l'any 2022 i partides del 2023. No és el cas. Doncs posem tot l'import de licitació, el posem en aquí. Aquí hem de posar l'import de licitació, que ha de coincidir amb l'import de licitació total que hem omplert fa una estona. Recordeu que hem omplert l'import de licitació. Per tant, si només tenim una partida, tot l'import de licitació ha de ser el mateix. Val? Si imagineu que tenim aquest import, l'hem de repartir en diferents partides, doncs repartiríem una part a la partida tal i una altra part a la partida tal. Però la suma de totes les partides, la suma que ja podem desar, la suma de totes les partides que jo introdueixi ha de sumar 225.000. Val? Si no, el GEC no ens deixa continuar. El que intentem tancar la tasca, ens sortiria un missatge d'error que diu que la suma de les dades econòmiques no coincideix amb l'import de licitació total. Val? Val. Un cop ja hem omplert les dades econòmiques, podríem omplir les dades de les convocatòries de les sol·licituds. Si la unitat promotora coneix aquestes dades, doncs ja les ompliria la unitat promotora. Que no les coneix la unitat promotora? Bé, no passa res. La unitat de contractació, més endavant, la primera tasca que té la unitat de contractació, que és la revisió de les dades, pot acabar d'omplir. Ara no ho farem. Val? Doncs ara ja hem acabat. Val? Ja hem omplert totes les dades del lot 1, tant dades del contracte, dades econòmiques, com... Bé, si la unitat promotora no sap això, doncs ja podrem continuar. Desem. I anem a fer, ara sí que aniré una mica ràpid, perquè és fer el mateix pel lot 2. Vaig a fer exactament
El mateix pel lot 2, val? Poso revisió de preus, no. No poso cap codi intern, però podríem posar-lo, no plurianual. Aquí sí que volem pròrroga prevista, perquè és el que us deia del manteniment. Aquí podem posar també que hi ha una modificació prevista. I modalitat de selecció de preus posarem a tan alçat. El codi CPV posarem el mateix, configuracions informàtiques. Clàusules ambientals posarem que no, clàusules socials, si voleu, posem que sí, en triem dues o tres, conciliació, val? És igual. Val? Subcontractació no, oferta electrònica sobre digital. Val? Vaig una mica ràpid perquè és fer el mateix. Tindrem garanties, per tant, posem que no està eximit de garanties, pagament únic posarem que no, no és una subhasta electrònica, no és una compra pública innovadora, tractament de dades personals no, i anem a fer el mateix de la garantia. Vaig a seleccionar ja definitiva, per tant, percent, un 5% sobre l'import d'adjudicació i no amb criteris de... I poso el mateix aquí, 225.000 euros, també el manteniment, val? Per no complicar-me la vida. No hi haurà res més, terminis posarem també un mes. Val? I ja anem a omplir les dades econòmiques, que omplirem les mateixes. Tot l'import va a l'única partida que tenim. Amb el 21% d'IVA que ja ens ha escollit automàticament com hem, quan hem posat l'import de licitació. Val? Val, doncs ara sí. Ara ja tenim els dos lots informats, tenim les dades a nivell d'expedient, la unitat promotora, i ja ha entrat totes les dades que havia d'entrar i que coneix. Doncs faria un desadades i així, per tancar aquesta tasca, el que faríem seria un iniciat tràmit. Val? Aquesta tasca desapareix de la bústia i veieu que ja surten també com a tasca d'unitat promotora dues noves tasques que puc fer en paral·lel. O bé puc començar per l'informe justificatiu o bé puc ja anexar directament al plec de prescripcions tècniques. Aquí, com vulgueu. Val? Anem un moment a veure l'arbre de tramitació. Us explico de forma molt ràpida l'arbre de tramitació. L'arbre de tramitació sempre està disponible des d'aquesta icona quan feu o bé una cerca ràpida d'expedient o bé des de la bústia. Val? I és on veieu en quina fase, tràmit i tasca esteu. Val? En blau us apareixen sempre les tasques actives, les tasques que apareixen a les bústies dels usuaris, val? Les tasques que estan obertes, pendents de fer. Les tasques en verd són totes aquelles que ja hem fet, ja hem fet informació de dades i ens apareix la data i hora i l'usuari que l'ha fet i la data i hora de tancament de la tasca, en quin moment s'ha tancat la tasca. Val? I en gris ens va sortint les tasques futures, les tasques que anirem fent en un futur. No surt tot, van sortint només les de la primera fase, la fase de preparació. Val? A mesura que anem avançant, doncs aniran creant les següents fases. Val? Val, bueno, des d'aquí podeu iniciar la baixa anul·lació de l'expedient, podeu veure l'arbre històric per veure qui ha anat fent què, val? Una mica de traçabilitat de l'expedient, qui ha reobert, qui ha... No entro en detall perquè això s'explica a funcionalitats genèriques. Val. Doncs ara anem a fer la primera tasca, que és la primera tasca de document, val? Que és informe justificatiu. En el GEC només hi ha dos tipus de tasca. La de formulari de la informació de dades que hem vist abans, d'introduir dades, i tasca de documentació, de doncs, generar documentació, fer la documentació, enviar-la a signar, etc. Val? Anem a veure què és aquesta, per exemple, no? La primera d'elles, l'informe justificatiu. Val? Sempre funcionen igual, sempre tenim el títol de la tasca de documentació, que és l'informe justificatiu. Podem veure, accedir a veure les dades bàsiques, anar al formulari des de dades bàsiques, des de la tasca de documents, podem veure doncs, el mateix que hem introduït a la pantalla anterior, ho podem veure des d'aquí, val? Val? Sense haver d'anar a l'arbre, no cal anar a l'arbre i anar a informació de dades, amb el botó de veure dades bàsiques, anem a veure les dades de l'expedient. Què més? Automàticament el GEC té un codi de plantilla, val? Un codi de tots els informes justificatius d'oberts tenen aquest IN02 i a més un tipus documental ja per defecte que vosaltres no podeu canviar, que és l'informe, és un informe justificatiu, per tant el tipus documental és un informe. El que sí que podeu canviar és el títol.
si vosaltres no li dieu informe justificatiu i li dieu informe de la necessitat tractar, doncs això ho podeu canviar, eh? I podeu fer un desar i això a l'arbre apareixerà com a informe de la necessitat de contractar. Val? Val. Explicaré una vegada la tasca de document i com sempre serà igual, ja no la tornaré a explicar. Val? Us explicaré què són aquests botons, com funcionen aquests botons i veureu que sempre a totes les tasques de documentació sempre és igual. Val? Per tant, explicada una vegada, explicada per totes. Val? Val. El que es recomana des de la Junta és que sempre que hagueu de generar un document i hi hagi plantilla, ho sabeu que hi ha plantilla perquè us apareix la mà aquí, aquesta mà que veieu ara, vol dir que hi ha disponible una plantilla, el que recomana la Junta és que sempre genereu aquesta documentació. Per què? Perquè us genera ja la documentació amb totes les dades que ja s'han anat introduint en passos previs. Ara ho veureu, que generarem la plantilla, el document a partir de la plantilla i ja se'ns omplirà el document amb molta informació ja que hem entrat. Val? L'altra possibilitat és doncs, generar aquest document de plantilla, però que ens han per descarregar-la en el nostre local, per tal d'editar-la nosaltres en el local i després esborrar-la i tornar-la a carregar un cop finalitzat. L'hem signat per fora, ho hem fet tot per fora. Val? Teniu aquesta, també aquesta possibilitat. O bé teniu la possibilitat de carregar ja un document, com us deia, un document per fora, ja sigui un Word o un PDF, signat o no signat. Val? Si carregueu un Word, teniu la possibilitat després d'enviar-lo a signar, el JEC automàticament, sempre que esteu treballant amb un Word i l'envieu a signar, us el transforma automàticament a PDF, val? En el moment d'enviar a signar. I si carregueu un document PDF no signat, també el podeu enviar a signar des del JEC. Val? Ara veurem quin és el botó per fer l'enviatura, enviar a signar. I l'opció que ara explicarem és l'opció de generar el document a partir de plantilla. Val? Nosaltres apretem aquest botó. El que fa això és agafa la plantilla IN02 que té preparada la Junta. No? Ens demana que si volem obrir el Word, li diem que sí, que obri el Word. I això ja el que fa és editar-nos en línia, ens genera el document i ens l'edita en línia. Això vol dir que nosaltres qualsevol canvi que fem ara al document i desem ja està en el JEC. Val? Com ho sabem? Que està en línia. Eh? Apareix unes fletxetetes aquí al costat del disquet. Veieu que surten unes fletxes? Vol dir que s'està editant en línia aquest document. I qualsevol canvi que jo faci ja estarà automàticament en el JEC. Val? Sempre que ho fem amb el botó aquest de plantilla, sempre tindrà aquest comportament. Val? I el que us deia, veieu, automàticament fent servir les plantilles, doncs es agafa el logo de la vostra empresa o entitat, us posa un número per als arxivers, un número de referència de documentació, val? Arxivístic, val? I ja ho veieu que sempre us omple una capçalera amb les dades que hem anat introduint, no? Amb el número d'expedient, el número de lots i quin és el número del subexpedient amb lot, la unitat promotora, si és el procediment, el tipus, l'objecte del contracte, llavors els altres ja d'aquí, val? I el mateix per als imports de licitació, el valor estimat, el termini i el mateix per... I veieu, nosaltres hem introduït l'import de licitació de cada un dels lots, Hem introduït 225.000, 225.000 pel lot 1 i 225.000 pel lot 2. Però ja automàticament, la plantilla automàticament és intel·ligent i ja ens ha sumat doncs, els valors estimats dels lots i els pressupostos de licitacions l'ha sumat. Ens ha sumat els 225.000 i ens diu que el total per a tots els lots és aquest, amb IVA i sense IVA. Val? Aquí ja sí que són camps lliures que vosaltres heu d'anar doncs, a omplint, no? La justificació de la necessitat de contractar. Aquí posaríeu el text de la justificació. Ara jo no ho faré, Aquí posaríeu la determinació del preu del contracte, si s'escau, la proposta d'utilització, altres requisits, els criteris de solvència, els explicaríeu aquí, val? I a més també us surten... la informació de les partides per a cada una de les anualitats i lot. Com teníem dos lots, doncs hi ha dues línies, una per a cada un dels lots, val? Amb la partida i l'import. I aquí us surt el càrrec. Aquí, si no és el cap de la unitat promotora, vosaltres canviaríeu i posaríeu el càrrec
del qual signarà aquest document. Val? I també sabeu que teniu el peu amb les dades de contacte, no? De la direcció postal i telèfon i web, de l'entitat vostra. Val? Val, doncs imagineu-vos que jo ja he modificat el meu document, gravo. Com hi ha les fletxetes, vol dir que ja el document ja està en el GEC, no he de tornar-lo a carregar ni fer res. Si ho hagués fet des d'aquí, sí, Si hagués fet descarregar plantilla i fem un exemple, Jo, ara imagineu, ara jo em descarrego la plantilla. Què fa descarregar plantilla? Descarrega l'última versió que hi ha del document. Per tant, se m'ha descarregat en la meva carpeta de descàrregues amb els canvis que jo he fet. Val? Veieu que jo he posat el text de la justificació i ja m'ho ha canviat. Val? Però ara veieu que no tinc les fletxetes? Per tant, ara qualsevol canvi que jo fes aquí en aquest document, si jo gravo, el tinc només en el meu UPC, no el tinc en el GEC. Val? Sí? És la diferència entre descarregar plantilla i fer plantilla. Val? Si fos el cas que jo ara comencés a editar aquest document que m'he descarregat i el volgués tornar a pujar, no me quedaria un altre que esborrar el document, que esborrar, la diferència entre esborrar i anul·lar és que esborrar no deixa rastre del document anterior, del document que hi ha ara. Jo ara el puc esborrar i esborraríem el contingut i no deixa rastre. I l'anul·lar sí que deixaria rastre, quedaria com la versió anterior, tratxada en vermell, veuríem, podríem accedir en aquesta versió del document anterior i podríem carregar de nou, a la versió correcta. Val? És la diferència entre l'anul·lar i esborrar. Val? Un cop ja tenim el document generat per la plantilla i ja el tenim editat, sempre podem accedir tantes vegades com vulguem. Amb el botó plantilla tornem a editar el mateix document que tenim ja editat. No és que es torni a generar un de zero. No. Un cop ja tenim generat el document, se'ns presenta el document ja modificat. Veieu que ens apareix ja amb el text que jo he posat, del text de la justificació. Val? I aquí podríem tornar a gravar i estem editant en línia. Sempre que apretem el botó no deixo canvis, val? Però sempre que apretem el botó plantilla, editem el document en línia. Val? Val. Dit això, després tenim dades del document, quan s'ha creat, etc. I coses importants és això del registre d'entrada. Si és un document que us arriba per registre d'entrada, és un document que us ha arribat per registre d'entrada, ja sigui electrònic o en paper o el que sigui, doncs aquí hauríeu d'indicar que aquest paper o aquest document us ha arribat per registre d'entrada. Ja hauríeu d'indicar el número del vostre registre d'entrada i la data i hora del registre d'entrada. ¿Vale? Aquí posaríeu doncs, la data del registre d'entrada. ¿Vale? Si aquest document que us ha entrat per registre d'entrada és un document de còpia, ¿vale? Doncs marcaríeu que és un document de còpia, és una còpia autèntica, això que he rebut, és aquell document que té els marges, amb les signatures, amb el codi segur de verificació, amb la URL per verificar amb aquest codi aquell document, doncs marcaríeu que és una còpia. Si és un document que us ha arribat en paper i l'heu escanejat, doncs posaríeu que és escanejat. Si a més aquest document és en paper escanejat, a més és una còpia, doncs també té sentit que marqueu tots dos, val? Això en funció del que us arribi. Val. I si és un document de sortida que vosaltres, per exemple, les notificacions que passen sempre pel vostre registre de sortida, doncs també hauríeu d'indicar aquí el registre de sortida, la data de registre de sortida. En principi, les notificacions o tot allò que, si aquest informe justificatiu sortís per registre de sortida, que no, entenc que no, però amb les notificacions potser sí que té sentit, doncs ho informaríeu aquestes dades. Val? Què més? Enviar, signar. Val, com he comentat, si carregueu un document Word o carregueu un document PDF no signat o genereu un document a partir de plantilla, com hem fet, teniu la possibilitat d'enviar aquest document a signatura, al portasignatures corporatiu de la Generalitat. Val? Apretant aquest botonet, us apareix aquesta pantalla, val? Que podríeu indicar si és una signatura urgent. Aquí us surt un missatge que veuran les persones que han de validar o signar, que podríeu complementar-ho amb allò que volguéssiu, val? Un missatge, sisplau, signi aquest informe, el que volguéssiu, val? I teniu la possibilitat d'annexar tota la documentació adjunta que heu anat adjuntant en el GEC. Com encara no tenim cap document en el GEC, doncs no ens surt res,
Val? I després aquí us apareixerien els signants per defecte. A la vostra entitat, quan es va donar d'alta en el GET, va determinar per a cada tipus de document, o els principals documents, els informes, les resolucions, doncs quins serien els usuaris per defecte. Aquells que se surten per defecte en aquí. Ara aquí no me surt cap, perquè és un entorn de formació, és un entorn de proves, i no me surt cap usuari, però aquí sortirien els usuaris per defecte. Que no vol dir que sempre siguin aquests. Poder, en aquest cas, doncs, la persona que us apareix aquí, no, en aquest cas en concret, no és qui ha de signar aquell document, no passa res. Nosaltres tenim la possibilitat d'eliminar i d'afegir quins són els signants concrets per aquell document. Podem triar o bé vistiplau o bé signatura, val? I com és una caixeta en vermell, aquí no m'apareixen tots els usuaris del portasignatures. Són usuaris del portasignatures i no té res a veure aquí amb usuaris del GEC. Són usuaris que estan donats d'alta al portasignatures i us apareixen tots, no només els de la vostra entitat, sinó tots els que estan donats d'alta al portasignatures corporatiu. Per buscar la persona, en concret, començo a escriure el nom de la persona. Val? Jo què sé, si he d'enviar en Joan Pujol, doncs escric Joan fins que la trobo. Veieu? Trobo en Joan, doncs ja afegeixo aquest signant. Si el document l'ha de signar més d'una persona, doncs afegeixo més persones i continuo fent el mateix. Imagineu que ha de signar la Maria, la Rosa Maria Gallego. Doncs afegeixo els dos signants. Primer signarà en Joan Pujol i després signarà la Rosa Maria Gallego. Val? Si això ja ho tenim per bo, ho enviaríem ja, ara sí, al apretar aquest botó, enviaríem el portasignatures corporatiu. Ara no ho faré, perquè estic en un entorn de formació i no hi ha integració amb el portasignatures. Faig un cancel·lar, però el que faré serà simular que ja he enviat aquest document al portasignatures i carregaré un document amb una signatura, val? Perquè veieu com sortiria això. Aquí em sortirien, on hi ha validació signatura, em sortirien les dues línies dels dos signants i hem estat dependent. Està pendent de signar el portasignatures. Val? Jo ara simulo que ja he enviat i que ja m'han signat. Val? El que faig és esborrar el document i carrego un document, un informe justificatiu, un PDF ja signat. Vaig un moment, permeteu-me, que vagi a un informe ja signat. Val? Perquè veieu com sortiria. Veieu? Aquí sortiria, doncs, aquest és document només signat per una persona. Ens surt que, si és vistiplau o signatura, la persona que és una persona de proves, però aquí sortiria el nom que apareix en el certificat, no? Que heu enviat a signar, la data en la qual s'ha signat i ens diu que ha estat amb aquest xec d'acceptada que ja està signat. Val? Vale, aquí anem veient les versions del document. Amb el link al document ens podem també descarregar. És el mateix, link al document és fer el mateix que si hem generat plantilla i descarreguem la plantilla, és el mateix. Aquí com hem carregat un document ara extern que no és generat de plantilla, que recordeu que l'acabo d'esborrar i he carregat un ja designat, si volgués descarregar-me el document per tenir-lo o el que sigui, faríem link al document. Vale? I això el que fa és obrir-nos a el document que acabo d'annexar, veieu que és una xorrada de document, és només un exemple, doncs aquest informe justificatiu amb la signatura. Val? El podria descarregar amb el link al document. Val? Val, el demanar còpia ja l'explicaré més endavant amb les notificacions. Val? Que el que es recomana amb les notificacions és que el que envieu a l'Enotum sigui el document de còpia i no el document electrònic amb les signatures. Val? Però que sapigueu que podeu apretar el botó de còpia per generar aquest document de còpia. Ho veurem a les notificacions. Val? Un cop tenim ja el document omplert, ja acabat de signar i tot, faríem continuar tràmit per tancar la tasca. Un cop ja tenim signat el document... Disculpa, Josep, perdona. Sí. Dic, abans que segueixis amb la tramitació, són 3:15, i com m'has demanat, t'aviso que ja, si et sembla, podríem fer la pausa. Sí. I reprendre la sessió a les 11, és que si no, no ens donarà temps. A les 11 en punt, sisplau, reprenem la sessió, d'acord?
Bé, si us sembla bé, reprenem la sessió. Són les 11. Val, doncs ja hem enviat la... fem un resum ràpid. Hem fet la informació de dades, la unitat promotora ha fet informació de dades, la unitat promotora ha fet ja l'informe de la necessitat de contractar i a la unitat promotora li queden fer el plec de prescripcions tècniques i fer la sol·licitud de reserva del document de reserva comptable al seu, a l'ECOFIN, a GCAT, en aquest cas GCAT. Val? Per tant, continuem amb la tasca de plec de prescripcions tècniques. És una tasca que no té plantilla, val? Em veieu, eh? Ah, sí, val. És una tasca que no té plantilla, amb la qual només ens queda la possibilitat de carregar un document extern, val? El que faré jo serà carregar ja un document de plecs de prescripcions tècniques signat, val? Com hem vist a l'edat. Ara aniré més ràpid, eh? Ara que ja hem explicat una tasca d'informació de dades i com són les tasques de documents, ara serà tot igual, val? Detendrem algunes tasques que són una mica diferents, però les que són totes iguals anirem molt ràpid perquè si no, no es donarà temps. Hem d'acabar els dos lots, tot just estem a la primera fase, per tant, aniré una mica ràpid, eh? És el mateix que hem explicat, eh? He carregat un document ja signat, veiem la signatura, per tant, ja he carregat els plecs, la unitat promotora tanca, val? Sol·licitud de document de reserva de crèdit. Aquí sí que veiem, no, doncs les partides dels dos lots que hem entrat a la unitat promotora, no, ha entrat a informació de dades i aquí simplement és, no podem editar massa res que el Codi Polític de Territori, que ja sabeu que això només són per plurianalitats o partides del capítol 6. No informem perquè no estem en aquest cas. L'únic que podem fer és enviar a GCAT doncs, la sol·licitud de creació d'aquest document de reserva de crèdit. Fer la reserva de crèdit amb tot l'import de licitació per a cada un dels lots. Val? El que us comentava, quan és en IVA, quan és un N8, s'envia amb l'IVA, doncs fem aquesta petició. Bueno, no et preocupis, jo. Mute, sisplau. Val. Quan la tasca ja l'hem enviat a GCAT, ens apareix una etiqueta de que està pendent de COFIN. Això és un indicatiu de que nosaltres encara no podem fer-hi res fins que ens ho aprovi gestió econòmica i intervenció, d'acord? De la mateixa forma, amb una tasca de documents, quan enviem assignatura, hem enviat, per exemple, l'informe justificatiu, l'hem enviat a signar, doncs també ens apareix aquesta etiqueta de pendent, en aquest cas diu pendent porta signatures, i és un indicador de que està pendent de que nosaltres no podem fer-hi res, no la podem tancar la tasca perquè encara està pendent de que s'assigni. Un cop s'han signat les dues, les tres persones o les que hem indicat que hagin de signar, això retorna automàticament la porta signatura, és un indicador que ja s'ha signat i desapareix del GEC aquesta etiqueta. Per tant, és un indicador que ja han finalitzat les signatures i ja podeu doncs anexar les evidències o el que sigui i tancar la tasca. En cas de notificacions, sabeu que es recomana anexar les evidències de rebuig o d'accés o el que sigui i després ja podríeu tancar la tasca. Val? Val, ara anem a simulem que com és un entorn de formació, simulem que ja gestió econòmica ha completat aquesta reserva de crèdit, ha aprovat la reserva de crèdit i intervenció també, val? I jo ja faig un iniciar tràmit per tancar la tasca, val? Ens apareix l'estat de completat i se'ns activa un cop completat, se'ns activa el botó per poder continuar. Fins que intervenció no acaba, no se'ns activa el botó per poder tancar la tasca i continuar, val? Val, doncs ara sí que ja la unitat promotora ha acabat les seves tasques. Ara ja no li sortiria cap més tasca a la bústia sobre aquest expedient i passaria a entrar en joc el que són els usuaris d'unitat de contractació. La primera tasca de la unitat de contractació és revisió de la petició. És revisar, que el nom ho diu, és revisar tot allò que ha fet la unitat promotora. Val? És una tasca de dades on es presenta el mateix formulari d'informació de dades que ha entrat la unitat promotora. Per tant, tot és igual al que ja hem vist fins ara, val? Tot és igual. I l'únic que ha de fer la revisió a la unitat de contractació
és revisar que tot estigui bé. Val? Ara és el moment, per exemple, d'omplir la informació de convocatòria i sol·licitud que no havia omplert, no? A la unitat promotora o tot allò que no hagi omplert la unitat promotora, doncs ara és el moment. No? Nosaltres revisaríem, hauríem d'entrar apartat per apartat, revisar que la garantia estigui bé, revisar-ho tot, val? Les dades econòmiques siguin correctes, val? Tot. Entraríem, ara sí, per exemple, la data, m'ho invento, doncs una data de límit de recepció avui i la data d'obertura demà, El lloc de recepció, doncs, ho podem deixar, crec que no és obligatori, per tant, no ho informem, val? Podríem posar el nombre màxim de candidats, el nombre mínim de candidats, val? I un text com a nota, val? Pel tema de les convocatòries i les presentacions de les ofertes, val? Bueno, com he dit, qualsevol tasca podem anexar una documentació opcional. Aquí, si haguéssim de, com a unitat de contractació, haguéssim d'anexar algun document que no està en el flux, doncs l'anexaríem. I si hi ha alguna dada que no està bé, faríem el retorn. Ara no l'explicaré perquè m'allargaré molt, però el retorn el que fa és, si jo apreto el botó de retorn, hauríem de posar un motiu de retorn, i el que fa és tornar a començar de zero a informació de dades i, per tant, li tornaria a aparèixer la tasca d'informació de dades a la unitat promotora i hauria d'esmenar allò que li diu el motiu de retorn. A dalt de tot li surt un missatge amb el motiu de retorn que li ha dit la unitat de contractació. Falta no sé què, hi ha clàusules ambientals, hi ha clàusules lingüístiques. Bé, doncs ho acabaria d'omplir a la unitat promotora. Si és una dada que afecta a la documentació general, s'han de tornar a passar per totes les tasques, Un cop tanqui la unitat promotora esmeni informació de dades, ha de tornar a passar per aquí. Per què? Perquè igual és una dada que afecta el contingut de la documentació ja generada. Igual és una cosa que afecta els plecs, igual és alguna cosa que afecta a la informe de necessitat, alguna cosa que no està bé i s'ha de tornar a fer. Val? Per tant, es torna a passar per les tasques fins que torna a revisió de la petició. Val? Val. Si tot està bé i un cop ja està tot bé, faríem un tancar tràmit per continuar. Va? Va, després faríem la resolució d'inici. Ja com a unitat de contractació hem de redactar la resolució d'inici, que ho podem fer a partir de la plantilla, que és el que es recomana. I jo ara aniré molt ràpid, de plantilles ja no n'obriré cap més, perquè és que si no em donarà temps, ja carregaré documents ja signats, simulats ja, que ja m'he enviat a signar, però sempre el procediment serà el mateix. Veieu? Tenim la resolució d'inici amb el text de la llei, per això es recomana que utilitzeu les plantilles, amb la informació que ja tenim d'entrada, vale, que canviaríem el càrrec, posaríem doncs, cap de la unitat, qui signa això, cap de la unitat de contractació, o el president, o qui sigui, o el gerent, o qui sigui que us hagi de signar. Recordeu que estem amb les fletxetes, per tant, estem editant en línia, qualsevol canvi que faci, sempre que faig plantilla, ja queda constància del document. Val? Això ho enviaríem a signar, ja no entro, ja ho he explicat una vegada, ho enviaríem a signar, val. Jo ara simulo que ja l'hem enviat a signar, esborrant el document i carrego ja una resolució d'inici ja signada. Val? Ens la trobo. Resolució d'inici signat. Val. Va, i tanco el tràmit. Va, tot això ja són tasques d'unitat de contractació. Quan canviï de rol ja ho diré. Que recordeu que amb els oberts entren en joc també l'assessoria jurídica. Ja veurem quan apareixen tasques d'assessoria jurídica. Val? Va, la següent tasca és els plecs de clàusules administratives. Val? Aquí podeu seleccionar si teniu ja uns plecs tipus de la vostra assessoria jurídica, doncs podeu decidir de carregar aquests tipus i decidir si voleu fer pas per assessoria jurídica o sense pas per assessoria jurídica. Aquest seria l'únic cas, aquest de tipus sense pas per assessoria jurídica, en què vosaltres podríeu carregar els plecs i no passaria per les dues tasques d'assessoria jurídica. Val? Podeu decidir doncs, si ha de passar o no ha de passar. Val? Si carregueu un plec tipus, Si carregueu un plec no tipus, doncs sí que no us queda més remei, que és el que farem, no tipus, passar per assessoria jurídica. Val?
Doncs aquí tampoc hi ha, no hi ha plantilla, no hi ha possibilitat de generar el document per plantilla. Veieu que ja surt el símbol aquest de prohibit. Per tant, l'única possibilitat és que carreguem els plecs escrits per fora, fets per fora, els heu fet per fora. El que sí que podeu fer és pujar un Word i enviar-lo a signar des del GEC. Això sí que ho podeu fer, o un PDF no signat i enviar-lo a signar des del GEC. Això també us ho permet fer. Però si ja pengeu un document signat, com és el que faré jo ara, Disculpa, Josep, s'ha tallat el so. Ara mateix. Fa 5 segons. No he apretat res, no sé. Bueno. Vale, doncs, perdoneu, un cop ja tenim la tanca de la tasca de plecs, ara sí que veieu que surt revisió d'assessoria jurídica. És una tasca que ja no apareix als usuaris de, ni d'unitat promotora ni d'unitat de contractació, que només apareix als usuaris que tinguin rols d'assessoria jurídica, ja sigui lletrat d'assessoria jurídica o bé cap de... Ara no recordo, lletrat i cap d'assessoria jurídica o alguna cosa així. Val? Només hi ha dos rols. Val? Doncs, què hauria de fer els usuaris de se'ls envia un correu, als usuaris que d'assessoria jurídica, com som poques les vegades que intervenen en el GEC, se'ls envia un correu, val? Avisant-los que tenen aquesta tasca pendent, val? Entrarien en el GEC i què farien? Com bé la paraula diu, és revisar les dades. Aquí sí que els usuaris de revisió d'assessoria jurídica, els usuaris d'assessoria jurídica no poden editar res, els hi surt tot en mode lectura, que qui pot canviar coses és l'unitat de contractació o l'unitat promotora, no l'unitat de, no els usuaris d'assessoria jurídica. Per tant, aquí l'assessoria jurídica l'únic que pot fer és revisar la documentació feta, els plecs, se suposa que els plecs, no? I les dades entrades per a cada un dels lots, en tot en mode lectura, veieu que no poden editar res, només en mode lectura. I aquí podríem fer un retorn a la unitat de contractació, amb la qual retornaria cap a revisió de les dades, i tornaríem a començar a partir de revisió de les dades. Val? O el que pot fer també és un informe a la següent tasca, que és l'informe d'assessoria jurídica, fer un informe desfavorable, amb el qual també es faria un retorn, però en aquest cas cap a la tasca de plecs. Val? Si fem des d'aquí, retorna a revisió de les dades. Si ho fem a la següent tasca, retornarà a la tasca de plecs. Ara no ho fem al retorn, vale? Si no, se'ns allargaria molt. Si tot està bé o no, però volem fer un informe jurídic desfavorable, doncs l'assessoria jurídica també té accés a l'arbre per revisar els plecs. L'assessoria jurídica clicaria en el document de plecs, es revisarien aquests plecs, i diria, doncs està bé, o doncs no està bé, faria el seu informe, l'informe d'assessoria jurídica, és una tasca del document, on l'assessoria jurídica marca el sentit de l'informe, que ha de posar si és favorable o desfavorable. Són plantilles diferents, veieu que canvia el codi en funció de si és favorable o desfavorable. En el cas de que sigui desfavorable, això, fem un moment, anem a fer un desfavorable, anem a carregar un informe ja jurídic, val? No faré la plantilla, però podríem fer la plantilla. Però per anar ràpid, fem un informe jurídic. Va. Carreguem un informe jurídic desfavorable. I què passa quan és desfavorable, val? I tanca el tràmit l'assessoria jurídica, val? Doncs veieu, ha tornat a la tasca de plecs. Això fa un salt. Ens diu les tasques de revisió es posen com a anul·lades i fa un salt d'aquí cap aquí. Per tant, la unitat de contractació torna a tenir la tasca de plecs i què hauria de fer? Doncs entenc que si ha fet un informe jurídic desfavorable, s'entén és perquè alguna cosa dels plecs no està bé. Què hauria de fer? Hauríem d'anul·lar per deixar constància de la versió anterior, ja no seria un esborrar, el que es recomana és fer un anul·lar. Nosaltres anul·laríem el document que tenim en curs o podríem fer una nova versió. Hi ha les dues possibilitats. Anul·lar queda tatxada el document anterior i nova versió no queda tatxat.
Val? No queda tatxat i queda constància de les dues versions. Teniu les dues possibilitats. Jo ara ho faré amb nova versió perquè veieu, eh? Però nova versió el que ens diu és que el document actual s'afegirà a l'històric i es permetrà pujar una nova versió del document. Volem continuar així i ara aquí la unitat de contractació el que ha de fer és tornar a carregar els plecs no tipus ja correctes, no? S'haurà revisat l'informe i haurà vist doncs, que ha de canviar no sé què. Val? I aquí doncs, carregaríem els plecs de clàusules administratives de nou. Val? Amb la nova versió, arreglat, val? El que sigui. Val? Un cop ja tenim carregada la nova versió, que la tenim aquí, la nova versió, doncs podríem tancar la tasca. Podríem dir que no passi per assessoria jurídica, però el que volem és que torni a passar per assessoria jurídica perquè s'ho torni a revisar. Si tenim molt clar, això es va afegir fa poquet, que es pugui tancar sense tornar a passar per assessoria jurídica. Val? No, no ho farem, però bueno, que sapigueu que teniu aquesta possibilitat. Val? Nosaltres tanquem el tràmit i torna a passar a l'assessoria jurídica. L'assessoria jurídica tornaria a revisar el plec, veuria que hi ha una nova versió dels plecs, veieu, la versió 1 dels plecs i la versió 2, es revisaria la versió 2, que és l'última, és la bona, es revisaria i tornaria a entrar a revisar les dades, tancaria la tasca i a la següent tasca ara sí faria un nou informe d'assessoria jurídica. I aquí sí que té més sentit el botó de nova versió, de constància dels dos informes d'assessoria jurídica. El primer que no, de desfavorable, i el segon de favorable. Si féssim un anul·lar o esborrar, doncs quedaria marcat en vermell i no és el que es recomana. En el cas aquests de retorns desfavorables i s'ha de tornar a fer un informe, el que es recomana és que feu nova versió. Val? Doncs fem el mateix. A la que fem nova versió, ara sí, ja és favorable, canviem el sentit de l'informe, generem o bé per triplantilla o bé ja carreguem un informe d'assessoria jurídica favorable, val? I el carreguem, d'acord? Un cop ja tenim el sentit de l'informe favorable, doncs això ja pot continuar endavant de forma normal. Les tasques d'assessoria jurídica ja s'han acabat, per tant, són només dues tasques que ha de fer assessoria jurídica, la revisió i l'informe. I un cop ja l'informe és favorable, ja torna a servir el control a les tasques a la unitat de contractació. Apareixeria la tasca d'informe fiscal, que és una tasca ja d'unitat de contractació. Val? La tasca d'informe fiscal, ara perquè estem en un entorn que realment no està integrat amb GCAT, però en un entorn GCAT, aquí ens hagués recuperat l'informe, el document de GCAT amb la signatura d'intervenció, val? Amb la qual s'ha fet la fiscalització correcta del document de reserva de crèdit. Val? Aquí tindríem accés al document, surt una icona amb el document PDF que nosaltres podríem clicar i veure'l tant des d'aquí com des de l'arbre de tramitació. Val? I res més, és una tasca de lectura, no s'ha de fer res més, es podria afegir alguna documentació opcional, o bé un acord de govern, o una informació d'intervenció general, o un altre document, però no podríem fer res més que tancar la tasca. Val? La següent tasca és la resolució de l'aprovació. Anem un moment a l'arbre, hem fet ja el que és de la preparació, hem fet l'elaboració de la documentació, val? Hem fet la resolució d'inici, s'han fet els plecs, l'assessoria jurídica ha fet informe primer desfavorable, després favorable, i ara ja estem acabant el que és la fase de preparació, estem a l'última tasca de la fase de preparació, que és la resolució de l'aprovació. Això també és un document com els altres, de plantilla, que el podríeu generar, i jo per anar ràpid, no entro en detall, ja ho hem vist una vegada, vaig directament a una resolució d'aprovació signada, i el mateix, això ho enviaríeu a signar, etcètera. Un cop ja tenim hem acabat la fase de preparació, entrem en una nova fase que és ja la fase de licitació. Hem fet ja la fase de preparació i ja comencem la fase de licitació, ja se'ns mostren, hem canviat de fase, ja veiem fins i tot la fase de formalització, veiem tasques futures. Tenim ara la tasca activa de fer la publicació oficial, els diaris oficials i introduir la data de límit de presentació d'ofertes. I tenim ja totes les tasques futures. Val? Doncs entrem a la tasca de publicació oficial i data límit de presentació d'ofertes. I com veieu, se'ns presenta
el formulari que ja coneixíem, d'entrada de dades, però se'ns ha activat una nova pestanyeta a dades generals de l'expedient per tal d'introduir les publicacions de licitació. Veieu que si jo projecto publicació, se m'activa l'anunci de licitació. I jo, si he de publicar el BOE, el DOE o el DOCG, el de la Generalitat, val? Sabeu que aquest és el d'Espanya, el de la Unió Europea o el de la Generalitat, jo, si he de publicar el meu anunci de licitació, l'he de publicar amb alguns d'aquests diaris oficials, doncs hauria de fer la publicació i després entrar aquí, entrar l'enllaç, la data de l'anunci, d'enviament de l'anunci, la data de la publicació de l'anunci. Sí? No és el cas perquè no és harmonitzat, no he de publicar el DOE i no he de publicar el BOE ni res. Però si fos el vostre cas, doncs hauríeu d'omplir aquestes dades en aquí. Val? Aquesta tasca és només per això i per informar la data límit de presentació d'ofertes. Per a cada un dels lots, si no ho hem fet ja, revisió de dades, que és on tocava, doncs ho hem fet. Nosaltres hem posat ja la data límit de recepció, l'hem omplert ja, val? I no caldria tornar-la a omplir, però aquí és quan se'ns fa obligatòria entrar aquesta data de límit de recepció. Val? Si jo ara la tingués esborrada, veureu que en aquesta tasca és obligatòria. Val? Torno a posar el que hi havia. Val? Important aquí, la data de límit de recepció d'ofertes, de moment, fins que la PSCP no tregui la nova versió, la PSCP és una dada que la té la plataforma, el perfil del contractat, és una dada que no té a nivell de lot, la té a nivell d'expedient. Perquè no us doni un error, si voleu enviar des del GEC a la PSCP, el que us recomanem és que tant en el lot 1 com en el lot 2 poseu la mateixa data i hora i límit de recepció, data i hora tot igual. Veus? Jo he fet un copy-paste tant en el lot 1 com en el lot 2. Perquè si no, això us donarà un error en el moment d'enviar a la PSCP i no es farà la prepublicació de l'anunci. Per tant, important, que la data límit de recepció sigui la mateixa per a tots els lots, data i hora, que concordi minut exacte a tots els lots. Si no, us donarà un error dient-vos que la data límit de recepció no és correcta. Val? Val, dit això, ja no ens queda res més. És només per indicar publicacions oficials als diaris oficials i la data límit de presentació d'ofertes. Per tant, aquí ens hem deixat algun camp obligatori, veieu? Ja. Ara anem a mirar quin és. La data de fiscalització. Com no estem integrats amb GECAT, en teoria això ens hauria d'haver omplert la data de fiscalització en el moment que hem rescatat l'informe. Recordeu que ens ha sortit una tasca que era l'informe fiscal que rescatava el document de GECAT. Com és un entorn de formació que realment no rescata l'informe, doncs no sabem en quina data, val? I això se'ns hauria omplert de forma automàtica. Jo ara doncs informo, m'invento que ha sigut avui, la data de fiscalització i l'omplim. No ens deixarà continuar el GEC fins que no omplim tots els camps obligatoris. Ara sí, desem i podem continuar la tramitació. Val? La següent tasca ja és doncs fer l'enviament de l'anunci de licitació al perfil del contractant. Val? Aquesta tasca és una mica diferent, però el que ens demana és, si volem enviar l'anunci o el preanunci, recordeu que des d'aquí no publica res, el que fa és enviar les dades mínimes de prepublicació de l'anunci a la PSCP, val? Amb el botonet aquest d'enviar a la PSCP. Però això no és obligatori fer-ho, podeu fer-ho per fora, podeu enviar a la PSCP entre 0 de 0, però bé, nosaltres us recomanem que sí que ho feu des d'aquí, perquè la majoria de dades ja us traspassaran. Les dades que tenim del GEC, doncs ja la traspassa cap a la PSCP. Hi ha dades de la PSCP que no estan en el GEC, com el subtipus d'expedient, altres dades, val? Que aquestes les heu d'acabar d'omplir vosaltres manualment i posar la data de l'anunci. Sabeu que heu de posar 5 minutets a partir de la data d'ara, no? Del moment d'ara, 5 minutets per publicar l'anunci. Això ho heu d'acabar fent a la PSCP, Però d'entrada podeu enviar ja coses des del GEC. Amb asterisc us demana la documentació obligatòria per poder fer la publicació. Val? Us demana que el plec de clàusules administratives és obligatori. Doncs nosaltres el que faríem seria seleccionar el plec de clàusules administratives. Aquest és el plec tipus no tipus, doncs, com ja el tenim, doncs nosaltres el seleccionem, fem un desar i veieu, ja ens posa que ja tenim seleccionat el document, aquest plec tipus no tipus. Val?
podríem anexar altra documentació no obligatòria, però bueno, com no és el cas, no ho explico. I enviaríeu, un cop ja teniu seleccionat els documents obligatoris, ja podríeu fer l'enviament a la PSCP. Que atenció! Si us surt un missatge, normalment el més normal és que aquí us aparegui un missatge en taronja, amb avisos. En taronja vol dir que ja s'ha fet la prepublicació, però que falten dades, no? I heu d'acabar d'anar, el que us comentava, els subtipus, la data de l'anunci, la data de publicació de l'anunci, etc. Val? Doncs a vosaltres, el que veieu en taronja no vol dir que no s'hagi fet la prepublicació. S'ha fet. Vosaltres hauríeu d'anar a la PSCP, cercar el vostre expedient i acabar d'omplir les dades i publicar l'anunci. En verd, us apareixeria en verd si tot ha anat bé. A la PSCP no passa mai, però sí a la RPC o altres casos sí que passa. En verd vol dir que també s'ha publicat sense avisos. I en vermell és l'únic cas en què no es fa la prepublicació perquè hi ha alguna cosa, o bé una dada que us falta, o una dada obligatòria que no heu posat, o bé un error amb la comunicació del GEC a plataforma. Això també pot passar, que hi hagi alguna caiguda o alguna incidència, o que sigui. Quan surt en apretar aquest botó, si us surt, veieu que ara surt un missatge en verd, però no surt mai en verd, us surt sempre amb taronja, que és que s'ha fet la prepublicació amb avisos, i us surten aquí els avisos. Quan surt en vermell és l'únic cas en què no s'ha fet res. No s'ha fet la prepublicació a la PSCP, val? M'interessava que quedés clar això. De totes formes, no és obligatori enviar-ho des d'aquí, com us comentava. El que sí que és obligatori és que, veieu aquesta pestanyeta de càrrega manual d'evidències, és carregar les evidències de la publicació de l'anunci. Això sí que és obligatori. Sabeu que l'anunci, un cop ja està publicat l'anunci, a la part oficial pública, hi ha una opció de descarregar PDF i XML. Aquella opció us descarrega un zip, que és la que heu d'annexar sempre, i a més és obligatori annexar-ho en aquí. Per tant, no us deixarà tancar la tasca fins que no afegiu aquestes evidències que us descarregueu des de l'anunci. I a més, en l'anunci de licitació se us demana que poseu l'enllaç de l'anunci, hauríeu de copiar l'enllaç, la URL, l'enllaç on està publicat l'anunci, que jo ara m'ho invento, pscp.cat, no sé, m'ho invento, sé que és una URL, i us demana també obligatori en quina data s'ha fet la publicació. Jo ara poso la data d'avui i també podríeu posar l'enviament de l'anunci o si heu fet esmenes, doncs, el text de l'esmena a la data de l'esmena. Bé, ara des de dades i ara com ja he annexat la documentació, les evidències de la publicació, ja em deixa tancar el tràmit i continuar. Ara ja la tasca és la convocatòria de les meses. La unitat de contractació ha de convocar les meses. Ja ha d'informar quins seran els membres que formaran les meses, que cobriran els sobres i que faran les avaluacions de les ofertes. Teniu la possibilitat de carregar els membres predefinits si el vostre administrador d'òrgan ha configurat prèviament aquests membres predefinits. Són membres, s'imagineu, que en un 90% de les vegades o un 100%, sempre són els mateixos membres que participen a les meses, doncs teniu la possibilitat aquesta que el vostre administrador d'òrgan us configuri aquests membres. Nosaltres ara ho carregarem de forma manual, però si no és el cas, doncs ho fem de forma manual i ara veurem com. Amb el botó aquest afegir, doncs anem afegint membres. Important, ha d'haver com a mínim un president, un secretari, un vocal en representació d'intervenció i un vocal en representació d'assessoria jurídica. És el mínim obligatori que us demana. I després podeu posar altres vocals, però ja no és obligatori. El president i el secretari obligatòriament han d'estar donats d'alta al portasignatures corporatiu. No us apareixen. Veieu que és un desplegable, això? És perquè tornen a ser usuaris del portasignatures. Usuaris que estan donats d'alta al portasignatures. No usuaris del GEC. Usuaris del portasignatures. Per tant, és obligatori que el president i el secretari estiguin donats d'alta al portasignatures corporatiu. Si no, no els podreu seleccionar com a titulars. D'acord? Imagineu-vos, ara m'ho invento, poso en Joan Pujol com a president i hem de posar sempre suplent, mínim un suplent. En el GEC us deixa posar dos suplents
com a mínim és obligatori posar-ne un. Val? I triem aquí la Maria Pilar Serra com a suplent de president. Val? I desem. I anem omplint, veieu? Es va omplint aquesta taula i nosaltres anem omplint la resta. Ara fem el secretari, doncs, no sé, a la Sílvia Mas, a la secretària, i com a suplent de secretari la Joana Sánchez, jo què sé. Va? Va, president i secretari, usuaris de porta signatures. A partir dels altres vocals ja no cal que estiguin a porta signatures i veieu que ja no l'hem de seleccionar d'un desplegable, sinó que ja podem posar els seus noms i cognoms de forma totalment lliure. Aquí posaríem, doncs, la Maria Méndez, és la vocal en representació d'intervenció, i posaríem el seu correu, prova.cat, i el suplent igual, Doncs en Lluís Gavaldà, lluís@prova.cat, val? I no posem el segon suplent, que no és obligatori. I per acabar, hem de posar, com a forma obligatòria, un vocal en representació d'assessoria jurídica, Doncs posarem la Lluïsa Enric, lluisa@prova.cat, i m'estic inventant els noms, Pep Benítez com a suplent. Val? Va, doncs un cop ja hem entrat els membres, no ens deixa tancar la tasca fins que no els confirmem. Val? Confirmem que són aquests els membres. Si ens hem equivocat, doncs no passa res, podem tornar a editar els membres i podem esborrar, editar, canviar el suplent per un altre, posar el segon suplent. Això podem anar canviant les vegades que faci falta abans de tancar la tasca. Val? Un cop tenim confirmats els membres, ja no els podem editar i aquí podríem ja iniciar meses. Però bueno, no ho faré, val? Perquè en principi per aquesta tasca només és per la convocatòria de les meses, per fer la convocatòria. Si volguéssiu fer-la, es podria fer ja la mesa aquí i fer la convocatòria des d'aquí. Però, bueno, ho veurem més endavant a la tasca de meses, val? Que és obligatori ja crear meses. Aquesta la podem tancar, val? Ja us dic, podríeu fer el que faré després més endavant ho podríem fer ja aquí. Però, bueno, ho fem més endavant. Val, ara la següent tasca ja és la recepció d'ofertes. Doncs ara ja les empreses, ja s'ha publicat l'anunci, les empreses ja poden començar a presentar sobre digital les ofertes, val? Doncs la tasca d'unitat de contractació és qui va entrant o supervisant, no?, aquesta recepció d'ofertes. Teniu un botó que automàticament recupera totes les ofertes presentades a sobre digital. Per tant, jo ara ho faré manual, però que sapigueu que teniu un botó que podeu recuperar totes aquestes ofertes que jo faré ara de forma manual, sempre i quan s'hagin presentat per sobre digital o oferta telemàtica, Si és una oferta que us han presentat per correu electrònic o jo què sé, doncs aquesta, evidentment, no el sobre digital ni se n'entera, Val? Doncs aquí recuperaríem les de sobre digital. Anem a fer manual, Imagineu-vos que es presenten quatre empreses, per exemple, l'empresa 1, posaríem la data i hora en la qual ha presentat l'oferta. Això hauríem d'anar a sobre digital a mirar la data i hora exacta en què ha presentat l'oferta. Això no us preocupeu, que si estan per sobre digital ja hem dit que hi ha el botó de recuperar-les. Aquí posaríem, si és per sobre digital, oferta telemàtica, evidentment les que fem manual les hem de posar, doncs, correu electrònic o mitjans no electrònics. Les que venen per sobre digital, oferta telemàtica, ja es posa automàticament per quina via han entrat. Imaginem que és sobre digital, és admesa, i aquí seleccionem a quin dels lots s'ha presentat aquesta empresa. Val? En aquest cas, per exemple, farem que l'empresa 1 només es presenta al lot 2. Val? I aquí posaríem el NIF de l'empresa. Podem posar, buscar-lo o bé per NIF o bé pel nom. Val? Jo ara entraré un moment al NIF, val? Però també podem entrar al nom de l'empresa. Va, que és la Gamban. Veieu? Aquesta és la Gamban i ja se me posa aquí l'empresa Gamban. Però si jo no triés res i posés aquí Gamban,
també me sortiria. Veieu, que sempre que són els desplegables en vermell, podem buscar o bé per codi, o bé, que en aquest cas és el NIF, o bé pel nom de l'empresa. Seleccionem la gamba. Si no existeix el mestre de licitadors, recordeu que el mestre de licitadors és comú per a tot el GEC. Aquí tindríeu qualsevol licitador que hagi creat una altra empresa o un altre departament de la Generalitat, també el tindríeu donat d'alta aquí i el podríeu cercar. Per donar d'alta a licitadors que no existeixin, només ho pot fer o bé les unitats de contractació o bé els administradors d'òrgan. I bueno, ho podeu fer, us faig un recordatori des d'aquí, des de la cerca. Si no trobeu, aquí us apareix una cerca més avançada, que podríeu fer cerca per nom, per document, per país, per telèfon. Si no us apareix, aquí seleccionaríeu el vostre licitador per tal de seleccionar-lo en l'expedient, però si no hi és, podríeu crear un nou licitador amb el botó nou licitador. No ho explico, que això s'explica a les funcionalitats genèriques, però des d'aquí podríeu crear el nou licitador. O des del menú, també teniu un menú al mestre de licitadors, que la unitat de contractació, els usuaris d'administrador d'òrgan, també poden crear licitadors nous a partir d'aquí. Són les dues maneres d'accedir-hi. Ara triem aquest, el Gamba, i tenim altres empreses. En tenim quatre, omplim l'empresa 2, que es presenta... En faré només tres, perquè si no se m'allargarà molt. Tenia quatre preparades, però ara vaig més ràpid. Ja poso tot sobre digital. I aquesta, l'empresa 2, es presenta als dos lots, a tots dos lots, i és l'empresa B179-69, que és la Pàcula Editors. Doncs aquesta es presenta a tots dos i tenim una tercera empresa que poso data i hora de presentació, sobre digital, sobre digital, i que es presenta a l'empresa 3 només al lot 1. I és l'empresa amb el NIF B58-9-12-4. És l'Electrocell. Per tant, se m'han presentat tres empreses, no són UTEs, una d'elles s'ha presentat només al lot 2, una s'ha presentat a tots dos i una s'ha presentat només al lot 1. Un cop ja tenim... Això és només el registre d'ofertes, encara no s'han obert sobres, això només és les que han presentat sobres, ofertes a sobre digital, però encara no hem obert res, és només la recepció de les ofertes, la inscripció, el registre. Un cop ja tenim totes les empreses, aquí no continuaríem fins que no tinguem totes, Aquesta és una de les tasques que no es pot reobrir. És una d'aquelles tasques que us heu d'esperar a tenir-ho tot, perquè no es pot reobrir. Un cop ja s'ha tancat, se suposa que això heu de tancar la tasca quan ja el termini màxim de presentació d'ofertes ja s'ha passat, ja heu entrat totes les ofertes i ja continueu. La següent tasca és una tasca de recepció, de certificació de la unitat receptora, de l'oficina receptora. Aquí o bé ho poseu les evidències del sobre digital o bé genereu un document, carregueu un document certificant les ofertes rebudes. És una tasca que podeu ometre, no és obligatòria i es pot ometre. Jo ara, per anar ràpid, l'ometré, però aquí podríeu posar les evidències de sobre digital o un certificat directament fet per vosaltres amb certificant totes les ofertes rebudes. Jo ara l'ometo. Recordem que quan ometem una tasca, en l'arbre de tramitació, les tasques omeses apareixen sense el check aquest verd que veieu com a tancada, surt en verd perquè està tancada i, a més, surt tasca omesa. Surt que no hi ha el check que s'ha fet i, a més, apareix el test de tasca omesa i la persona que l'ha omès i amb quina data i hora ha apretat el botó de tasca omesa. Ara podríem ja fer les meses. Ara ja se'ns presenten dues tasques en paral·lel actives, la d'ofertes per introduir ja... S'han obert els sobres per introduir els imports de les ofertes i indicar quines són les adjudicades i se suposa que l'ordre lògic és primer fer les meses. S'entén que primer
hem de crear una nova mesa. Val? Aquí ja tenim, recordeu que hem introduït els membres en una tasca anterior i ara doncs, ja podem crear la nova mesa. I aquí doncs se'ns crea una nova mesa, l'apretar el botó no nova mesa, on posaríem no a la descripció. Mesa d'obertura i avaluació dels sobres. Val? Aquí posaríem, podríem posar la data i hora de la convocatòria d'aquesta mesa, quan és la mesa, el termini de dies per esmenes, val? El lloc de la convocatòria, doncs jo què sé, a sala, no sé on ho feu, això, sala de junta, jo què sé, no sé, m'invento. I aquí posaríeu l'ordre del dia, l'ordre del dia que voleu que rebin els assistents, val? Doncs aquí posaríeu tota la parrafada, obertura dels sobres A, B, etcètera, vale? I avaluació, jo què sé, hi posaríeu tot l'ordre del dia, vaja. Val? Aquí ens surten els assistents. Això és per confirmar un cop ja s'ha fet qui ha anat realment, val? Si el titular o el suplent. Val? El primer, l'ordre lògic és primer omplir les dades de la convocatòria. El que podríeu fer opcionalment és enviar un correu des del GEC. Veieu que en el moment que apreto el correu se m'obre una finestra amb la possibilitat d'enviar un correu amb tot el text de la convocatòria. Val? Veieu? Amb el text que acabo d'entrar, de la convocatòria, aquí sortiria l'ordre del dia, el secretari ja m'agafa directament qui és el secretari, val? Amb el text no, de la mesa de contractació d'obertura, veieu? Posa el nom que jo he posat a la mesa, de l'expedient tal, val? Ens surt una mica la informació de l'expedient, ens diu sala de juntes, que és el que jo he posat, la data i hora de la convocatòria, i aquí, veieu, surten tots els correus electrònics, aquí enviarà correu d'aquesta convocatòria. Si jo apreto el botó enviar, enviarà correu a tots els assistents, val? Tant suplents com no suplents. Val? Doncs res, aquí és simplement això, podríem esborrar, mira, en aquest no vull enviar-li correu, doncs en aquest no vull, o podeu afegir, doncs mira, vull enviar a part correu electrònic, còpia d'aquest correu en aquesta gent, val? Podríem afegir gent, i aquí enviaríem aquest correu, val? Un cop enviada l'acta i ja s'ha fet la mesa, un cop enviada la convocatòria, disculpeu, i ja s'ha fet la mesa, ja s'han valorat els sobres, s'han obert els sobres, aquí posaríem, doncs, qui realment ha assistit a la mesa, doncs mira, resulta que el vocal en representació d'assessoria jurídica no ha pogut venir la Lluïsa, sinó ha vingut el suplent, ha vingut el suplent i veieu, ja ens diu que és en Pep Benítez, val? Això, doncs, hi desaríem, desem, val? I ara ja podríem fer el que és l'acte, val? No ens deixa tancar la tasca de meses fins que no hi hagi un acte, l'acte és obligatòria, val? Per cada una de les meses. Si nosaltres anem creant, es poden crear N meses, a més, Jo ara puc tenir una mesa només per l'obertura del sobre A, una altra mesa per l'obertura del sobre B, una altra mesa per la valoració, una altra mesa per no sé què, per si algú ha presentat no, reclamacions, el que sigui. Bé, doncs podríeu anar obrint meses. El que es recomana és que la mesa de contractació la deixeu oberta, l'aneu deixant oberta durant tot el procés de licitació adjudicació, val? Durant tota la fase de licitació adjudicació, deixeu-la oberta. Val? Però ara hauríem de fer l'acte. Si apretem el botó d'acte, el que ens fa és que ens crea una tasca que ja coneixem d'acte amb el nom de la nostra mesa. Val? I aquí podríem descarregar la plantilla i veuríeu que ens surten ja els membres que hem confirmat, amb els assistents, els suplents, els no suplents, qui ha assistit realment, qui no ha assistit. Val? Ara no ho faré perquè ens aniríem de temps, però us entreteniu vosaltres a mirar els documents d'actes i veuríeu tota la informació que ja us surt omplerta amb tot el que hem especificat abans. Jo ara posaré un acte de mesa de contractació signada i ja tanco la tasca. Val. Veieu ara, si anem un moment a l'arbre, perquè no us despisteu, estem a la tasca de meses de contractació, que ara la tenim oberta. Hem fet l'acte d'una de les meses, val? De l'acte de les meses, de, val? Aquí, totes les actes haurien sortit aquí, si en fem més d'una mesa, anirien posant-se en aquesta carpeteta, val? Aquí hi ha la mesa i tenim
actives la tasca de meses encara i la tasca d'ofertes. Jo deixaré expressament oberta la mesa de la tasca de meses perquè en un punt de la tramitació, quan fem la formalització, veureu que no ens deixa tancar fins que no tanquem aquesta tasca. Val? Per tant, la deixo oberta expressament. Anem a la tasca d'ofertes. Ja hem fet la mesa, ja s'han obert els sobres, ja s'ha valorat, sabem els imports de cada una de les ofertes i sabem a qui s'ha adjudicat ja cada una de les empreses i per a cada un dels lots. A cada un dels lots quina és l'empresa adjudicada. Val? Per tant, tasca d'oferta se'ns presenta per lot, ara ja sí que ens comença a desglosar per lot, doncs hem d'indicar per a cada una de les empreses que s'han presentat en el lot 1 el seu import de l'oferta i quina ha estat l'adjudicada. Val? Doncs per al lot 1 que s'ha presentat l'empresa 2 ha presentat una oferta, no ens ho inventem, de 200.000 euros, val? I no és l'adjudicada, val? Perquè l'adjudicada és la següent, que és l'empresa 3, val? Que ha presentat una oferta més avantatjosa amb 100.000 euros. Per tant, com és l'adjudicada, jo he de marcar el flag adjudicació, val? Aquesta és la manera de marcar l'oferta com adjudicada, val? Deso i reviso que només n'hi hagi una d'adjudicada. De fet, surt un avís. Si intenteu adjudicar més d'una empresa, us surt un avís i no us deixa adjudicar més d'una. Val? Anem a fer el mateix per lot 2. Doncs el lot 2, l'empresa 1, doncs l'empresa 1 ha presentat una oferta també de 200.000 euros i no és l'adjudicada. Per tant, no marquem adjudicada. I de l'empresa 2 és l'adjudicada perquè ha presentat una oferta de també 100.000 euros. Val? Per tant, ja tenim que de l'oferta del lot 2, l'empresa Bàcula Editors és l'adjudicada en el lot 2 i l'empresa 1, l'empresa adjudicada és la Electrocell. Val? Un cop hem informat, és obligatori informar els imports de les ofertes de cada una de les empreses que ha presentat oferta, eh? El que hem fet és obligatori, anar una per una a informar l'import de les ofertes i marcar quina ha estat l'adjudicada. Val? Un cop ho tenim fet, ja podem continuar. Si en aquest punt un dels lots quedat desert, no, pel que sigui, s'han valorat i cap de les dues compleix els requisits o els sobres estaven malament i ha de quedar desert, doncs iniciaríem el tràmit de declaració de desert dels lots des d'aquí. Doncs el lot 1 iniciaríem la tramitació de desert i el mateix pel lot 2. Si fos el lot 2, doncs iniciaríem el tràmit de declaració de desert des d'aquí. I aquell, hi ha la guia de declaració de desert, la teniu a la formació, no l'explicarem, eh? Però és un circuit amb unes tasques que un cop finalitzat, doncs quedaria ja, aquell lot quedaria ja tancat i mort. Val? Ja no podríeu fer res més. Val? No és el cas. Totes dues s'han presentat, s'han adjudicat. Per tant, el que anem a fer ja és la proposta d'adjudicació. Tanquem aquesta tasca ja queda tancada. Val? I el que fem és el requeriment de documentació. Una cosa important. Veieu? A partir d'aquest moment, que ja tanquem la tasca d'ofertes, els lots cobren vida pròpia. Fins ara teníem que les tasques eren comunes per a tots els lots, no? Jo feia la informació justificativa és per a tots els lots. La resolució d'inici per a tots els lots. A partir de que adjudiquem, els lots cobren vida pròpia. I veieu, aquí hi ha número d'expedient, ara se'm desglossa ja el número de lot, perquè ara farem el requeriment de la documentació per l'empresa adjudicada del lot 1, que ha sigut l'Electrocell, i el requeriment de la documentació per l'empresa Bàcula, que ha sigut adjudicada al lot 2. Val? Per tant, aquí veiem que hi ha tasques a partir de desglossada, no? al seu lot, val? Com a vida pròpia als lots. I continuem tinguent la tasca de meses, que és a nivell general de tot l'expedient. Anem a fer el requeriment de documentació, no? On se li demana si té antecedents penals, que té és solvent, totes aquestes coses. Val? Doncs generaríem la plantilla. Anem a fer una ràpida, val? Perquè veieu com és la plantilla de forma molt ràpida.
Val? El que són notificacions i requeriments, ja us surten les dades de l'empresa aquí dalt, val? Surt quina és l'empresa amb una X, quina és l'empresa adjudicada, no? I el text del que es demana, que heu d'acabar d'omplir vosaltres, eh? Doncs la garantia definitiva de tant, de no sé què, de tant, val? Que heu d'acabar de treure i posar el que es requereixi, val? Canviar el càrrec i tot, val? Era només perquè la veiéssiu un moment, eh? Jo ara simulo que ja l'he fet, que l'he enviat a signar i tota la pesca, eh? I fem un requeriment, requeriment de la documentació signat, val? I tanco, eh? El mateix per el lot 2, eh? Vaig a requerir, fer el mateix per l'altra empresa adjudicada del lot 2 i faig el requeriment de la documentació, eh? Val. Ara ja ve un cop, se suposa que un cop ja l'empresa ens ha presentat tota aquesta documentació, l'annexaríem a la tasca de verificació de la documentació, val? Per a cada un dels lots. Doncs per l'electrocel entraríem aquí i aquí carregaríem tot el que ens ha portat. Si és més d'un document, doncs aniríem fent amb documentació opcional, val? Si només és un document, doncs el carregaríem directament. Si hi ha més d'un document, doncs aniríem fent amb altre, o si és un informe de verificació de la documentació, doncs faríem l'informe nostre, no?, de que tot està correcte, doncs també el podríem penjar. Que ens ha presentat altra documentació? Amb altres, doncs anem presentant, no?, la garantia, el rebut de la garantia, doncs aquí posaríem document opcional. Anem a fer un exemple, eh?, d'altres. Imagineu que us ha presentat el rebut de la garantia de l'empresa adjudicada el lot 1. Posaríem el nom de l'empresa, ara no sé quin, si era l'Electro o l'altre, eh? I aquí, doncs, carregaríem aquest rebut, eh? Aquest rebut de la garantia. Jo ara no tinc cap rebut, però posaré un document opcional signat, val? Aquí penjaríem aquest rebut de la garantia, val? I tancaríem la tasca. Ara us ensenyaré com queda, en l'arbre, val? Aquí no surt, eh?, el que heu anat annexant, apareix en l'arbre, després ho veurem, eh? I podríem anar afegint tantes documentació opcionals com documents ens hagi presentat a l'empresa, val? I l'últim el carregaríem aquí, eh? Evidentment, eh? L'últim el carregaríem aquí, eh? Carregaríem la verificació de la documentació. Verificació de documentació signat, val? I tancaríem la tasca. És una tasca també que es pot ometre, val? I una altra cosa important. Si en aquest punt l'empresa no és solvent, té antecedents penals o no compleix algun dels requeriments perquè sigui l'adjudicatari, doncs és el moment, és l'únic punt en què podeu desfer la proposta d'adjudicació. De fet, és l'únic punt en què es pot fer, val? És en aquest punt on heu d'apretar aquest botó i des d'aquí se us tornaria a obrir la tasca d'ofertes, però només d'aquell lot, val? Per indicar l'altra empresa adjudicada. Hauríeu d'anar a l'empresa i automàticament aquesta empresa us apareixeria com a no adjudicada i hauríeu de marcar alguna de les altres que s'han presentat en aquell lot. Apretaríeu adjudicada i tornaríeu a començar amb el requeriment de la documentació de la nova empresa i tornar a fer la verificació de la documentació de la nova empresa. Sí? Ara jo ja entenc que totes dues són solvents, són correctes, val? I hem annexat la verificació i tanquem. Val? Anem a fer el mateix pel lot 2, eh? La verificació de la documentació. Ja no annexo documentació opcional, vaig directament a verificar, a annexar la verificació de la documentació i ja està, eh? Es pot ometre la tasca, eh? Aquesta de verificació de la documentació, però vaja, no és recomanable, eh? Si teniu la documentació. Val. La següent tasca és, per a cada un dels lots, doncs, informar les garanties. Recordeu que havíem dit que hi havia una garantia del 5% definitiva, però ara ja és el moment d'informar la garantia. Se suposa que ja ara l'empresa ja ha constituït la garantia, tenim el rebut, per tant, hem d'anar al lot en concret, val?, a informar les dades de les garanties. Hem d'anar a la pestanyeta de garanties, editar la garantia que ja teníem del 5% i veieu, automàticament ens ha posat que l'import de la garantia és del 5.000%. El GEC ja ens ha fet el càlcul amb l'import d'adjudicació. Recordeu que l'import d'adjudicació era de 100.000 euros, que l'oferta més avantatjosa era de 100.000 euros i, per tant, ens ha fet un 5%
i ja ens ha posat la garantia. El que sí que hem d'informar és de quin tipus de garantia es tracta, si és un aval, si és un metàl·lic o és retenció en preu. Si és retenció en preu, recordeu que això és que en la primera factura es descomptarà aquest import, val, de la primera factura. Val? No és el cas, posarem que és metàl·lic, val? I posaríem la data de la imposició de la garantia, la data de venciment, això són dades que tenim perquè tenim el rebut. I el codi del PIB dipòsit també el posem, ens ho inventem, perquè tenim el rebut. Val? No m'avaladona és obligatori perquè només és obligatori en cas de que poseu aval. Val? Desem i ja no tenim res més a fer en aquesta tasca. Eh? Podem tancar la tasca perquè només es tracta d'informar la garantia. Val? Fem el mateix pel lot 2, anem directament a la garantia, anem al lot 2, que és una dada específica, anem a la garantia, editem la garantia i informem que també és de tipus metàl·lic, posem la data d'imposició que digui el rebut, la data de venciment que digui el rebut, val, i el codi de dipòsit que digui el rebut. Val? I tanquem la tasca. Ara se'ns presenta la tasca de tipus de resolució d'adjudicació. Com hem tramitat, com hem anat tramitant tot això al mateix temps, els diferents lots al mateix temps, tenim la possibilitat de fer la resolució d'adjudicació de forma conjunta. Una única tasca de resolució d'adjudicació per a tots els lots. Si no estan al mateix nivell i no tots estan en la mateixa tasca, aquesta opció ja no sortiria o sortiria desactivada i hauríeu de fer la resolució d'adjudicació individual per a cada un dels lots. Hauríeu d'anar fent aquí apretar la resolució d'adjudicació, subscriuria la tasca pel lot 1, després hauríeu d'anar al lot 2 i fer el mateix i anar fent per tots els lots. Val? Com hem anat tramitant en paral·lel i els tenim tots en el mateix punt, podem fer la resolució d'adjudicació conjunta, que és el que anem a fer. Val? Veieu, ara torna a ser una tasca que no té número de lot perquè és una que afecta per a tots els lots. Val? Si anem a l'arbre, ho veureu molt clarament aquí. Eh? Veieu, a partir de que hem tancat la tasca d'ofertes, se'ns ha desglosat les tasques a nivell de lot. Veieu que la proposta d'adjudicació, el requeriment, la verificació, ens ho agrupa per lot. Veieu? Però ara que fem la resolució d'adjudicació, ens ho torna a posar com a tasca conjunta. Val? No hi ha una carpeteta de lot. Si l'haguéssim fet per lot, sí, sortiria aquí com aquí, doncs cada un dels lots amb la seva resolució d'adjudicació. Val? Anem a fer la resolució d'adjudicació. No carrego la plantilla, eh? És una plantilla com la resta, molt semblant amb el text legal específic de la resolució d'adjudicació. Com no tinc gaire temps, penjo directament la resolució d'adjudicació. Eh? Signada, val? Ja simulo que ja he enviat a signar tota la pesca. Val, i ara què em queda? Doncs informar l'import d'adjudicació, val? A les dades econòmiques. Automàticament, el GEC, quan hem adjudicat, a la tasca aquella d'ofertes, quan hem posat adjudicació, automàticament, per a cada un dels lots, ens ha traslladat com a import d'adjudicació, ens l'ha traslladat automàticament, veieu? Ens ha posat l'import de l'oferta adjudicada, doncs ja ens l'ha posat automàticament el GEC. Però on no ens ho posa automàticament i ho hem de fer manualment és a les dades econòmiques. Hem d'anar, en aquesta tasca d'informar import d'adjudicació, hem d'anar a cada una de les partides que tinguem i informar l'import d'adjudicació per a cada partida. Per què? Per què no surt automàtic? Està fet expressament perquè la majoria de vegades només tindria una partida, però hi ha casos en què podeu tenir més d'una partida, en casos de plurianualitat o en casos de que tingueu multipartida, de que doncs tot l'import es desglosi en diferents partides. Doncs clar, aquí no us podem dir que tot l'import, nosaltres no sabem quan és, quin import va a cada partida, val? Bé, total, que és un rotllo, però heu de posar, val? Heu de posar, desglosar tot l'import d'adjudicació. Ai, disculpeu, eren 100.000 euros, eh? L'import d'adjudicació l'heu de posar manualment en aquí, val? Imagineu que us equivoqueu i poseu un import superior al d'adjudicació, eh? Doncs això el GEC es queixa, eh? Ho faig expressament perquè ho veieu, eh? Jo ara si intento desar dades i tanco el tràmit, això se'm queixa perquè em diu que la suma dels imports d'adjudicació de les diferents posicions a les dades econòmiques ha de coincidir amb l'import d'adjudicació. Veieu? No coincideix, eh? Eren 100.000 euros, val? Per tant,
ens està dient que aquí hi ha alguna cosa rara, doncs fins que no posem el mateix import d'adjudicació a les dades econòmiques, no ens deixarà tancar el tràmit. Val? Com ara ja tenim el mateix import, ens deixa tancar el tràmit sense problemes i fem el mateix per al lot 2. Anem al lot 2 i anem a informar aquest import d'adjudicació a les dades econòmiques, que també el lot 2 també era de 100.000 euros. Ja ho he fet expressament el mateix import per no liar-nos. Val? Val. I ara el que ens demana és ja doncs fer la sol·licitud del document comptable de disposició, fer aquesta DR, el document de DR a GCAT. Val? És molt igual al sol·licitud de document comptable de reserva. Només ens queda que apretar aquest botonet d'enviar petició al sistema comptable. Això ens fa la petició a GCAT i fins que no ho aprovi gestió econòmica i intervenció, doncs no podrem continuar. Val? I anem a fer el mateix pel lot 2. Enviem la sol·licitud a GCAT, ens diu que està pendent d'Ecofin i fins que no estigui aprovat per gestió econòmica i intervenció, no ens desapareixerà l'etiqueta aquesta d'Ecofin. Un cop ens desapareix l'etiqueta, entrem, ens diu que ja està completat i ja se'ns activa. Perdó, t'hem perdut. Ja no et sentim. Desperta el micro. Això no ho entenc. No faig res i desperta el micro. No sé per què. Algú em muteja. Algú apreta el botó de silenciar todos i me mutegen a mi. Val? No ho feu, sisplau, perquè me mutegeu a mi. Val? Val, doncs hem ja enviat el document de punt comptable dels dos lots i ara ja només ens queda... veieu que ens activen moltes tasques, que són les notificacions de resolució a l'adjudicatari i la publicació oficial d'adjudicació. Si voleu fer primer la publicació oficial d'adjudicació, anem a la publicació oficial d'adjudicació, l'anunci d'adjudicació. A diferència de l'anunci de licitació que està a nivell d'expedient, recordeu que estava aquí a publicacions a nivell d'expedient el que era la licitació, el que és l'adjudicació està a nivell de lot. Hem d'anar a nivell de lot, perquè veieu que estem treballant a nivell de lot, estem al lot 1, val? Doncs hem d'anar, se'ns activa una nova pestanya, la 4 de publicacions, on hem d'informar també el mateix. Si hem de publicar el BOE, el DOE, el DOCG, ho informaríem aquí. Val? No és el cas. Tanco ràpid, Però si haguéssim d'informar, haguéssim de publicar el que és l'adjudicació, doncs anem a fer el mateix pel lot 2, Vaig al lot 2. No he d'informar res del DOE, BOE, DOE, per tant ja puc tancar la tasca, val? Si hagués d'informar alguna cosa, m'aniria al lot, aniria a la pestanyeta publicacions d'adjudicació i informaria la URL i la data d'anunci de publicació del DOE, el DOE, el BOE o del DOCG, el que sigui, val? Val. Ara podem fer el que és l'enviament de l'anunci. La tasca d'enviament al perfil del contractant sempre és de forma conjunta. Val? No hi ha tasca per a cada lot, perquè la PSCP no permet enviar lots. És tot l'expedient. Per tant, un cop ja he fet la publicació oficial dels Google BOE, m'activa aquesta tasca i faríem el mateix. Ara no ho faré, però aquí enviaríem... seleccionaríem el quadre comparatiu d'ofertes, la resolució de l'adjudicació, de la nostra documentació, l'informe tècnic quin és. Si no hi ha el fitxer, doncs sempre podem fer anotacions i apuntar aquí doncs, les anotacions de l'informe tècnic. Val? No ho faré, I publicaríem el preanunci de l'adjudicació, ho faríem des d'aquí. El que sí que és obligatori és carregar les evidències. Val? El mateix, un cop publicat l'anunci, aniríem a l'anunci, la publicació pública de l'anunci, a descarregar-nos les evidències, les carregaríem aquí, posaríem la data de publicació i l'enllaç i tancaríem la tasca. Val? I això pels dos lots. Ara sí, anem a fer les notificacions de resolució per tant els adjudicataris com els no adjudicataris de cada un dels lots. Anem a fer primer la de no adjudicatari del lot 1. Anem a veure la plantilla una mica ràpid. Només en veurem una de no adjudicatari. Això ens surt ja en el document, ens surt la capçalera de l'empresa no adjudicatària.
val? Amb les dades de l'expedient, sobre el lot al qual no ha estat adjudicat, amb el text del que no ha estat adjudicat, amb el temps de per posar recurs, 15 dies hàbils, val? No sé què, etc, pel tema de recurs, qui canviaríem el càrrec, desaríem, val? Enviaríem a signar i tota la pesca, val? Jo ara no ho faré, eh? Explico un moment, en el moment de que carregueu un document que no heu enviat a signar o no té cap signatura, quan tanqueu el tràmit us presenta aquesta pregunta, val? El document no està signat digitalment. Desitgeu continuar? Des d'aquí podeu enviar a signar o dir-li que sí, que voleu continuar, i us demana que entreu les signatures de forma manual. Doncs, en el cas, per exemple, dels contractes, ho haureu de fer 6, val? En els contractes que normalment signa l'empresa i vosaltres, no? El vostre departament o la vostra empresa i l'empresa contractista, doncs veureu que quan carregueu un document amb dues signatures, el GEC no us les reconeix, perquè el P6 aquest que tenim és una mica, bueno, una mica cutre, eh? I no, només reconeix si hi ha una signatura. Si n'hi ha més d'una, no ho reconeix i no us quedarà més remei que fer-ho així com ho faré ara jo. Val? Heu de posar, mirar el document a la data i hora que es va signar i posar, doncs, va signar en Josep Sancho a tal hora. Eh? És una mica rotllo, però és el que s'ha de fer. Val? I posar totes les signatures que té aquell document. Eh? Si després també és la contractista, doncs, no sé, la persona, imagineu-vos que en Joan Galvez és el gerent d'aquesta empresa, doncs posaríeu la data i hora en què ha signat i miraríeu el document quina data i hora té i ho afegiríeu de forma manual. Val? I després ja podeu tancar el tràmit un cop heu indicat les signatures de forma manual. Val? Anem a fer el mateix per l'adjudicatari. Eh? No, ja no carrego la plantilla, eh? És molt semblant a la plantilla, però amb el text legal dels DIR3, eh? Per part que facturin, amb el del text de l'EFAC, perquè facin les factures electròniques, tot el rotllo. Eh? Les plantilles són un xic diferents, de l'adjudicatari i de les no adjudicataris. Jo poso ja un adjudicatari aquí, notificació d'adjudicatari. Signat. Val, i tanco tasca. I vaig a fer ràpid, molt ràpid, el mateix pel lot 2. Eh? Anem a carregar un document de no adjudicatari. Estic una mica ja dislèxic i no el trobo. I el mateix pel adjudicatari. Va. Va, ja ve la formalització del contracte. Val? Ja que ens queda poquet. Bueno, encara ens queda, però ja estem a la formalització, on ens queden tres tasques, val? El que és quatre, perquè també hem d'enviar l'anunci. Estem a la formalització del contracte de cada un dels lots, també haurem d'enviar l'anunci de formalització, haurem de publicar a la PCCP, informar les dades de les garanties i enviar l'RPC, val? Ens queden quatre tasques, val? Va, la formalització. Ara veureu que no ens serà tancar, la formalització, no hi ha plantilla, és un document que heu de carregar vosaltres i ja se us recomana que l'envieu amb les dues signatures, que el carregueu ja amb les dues signatures fetes per fora. Val? Aquí heu d'annexar el contracte, val? El contracte signat amb les dues parts. Val? Val? Aquí veureu, aquest només està signat amb una signatura, però us donaria un error, que és normal, aquest error, perquè el P6 no sap reconèixer més d'una signatura, que no ha reconegut que hi ha més d'una signatura i que no ho sap fer. Per tant, vosaltres hauríeu de fer això que he fet jo abans d'entrar les signatures manuals, en el tancar tràmit. Val? Ara, si intento tancar el tràmit, em diu que no ho fa perquè em diu que tenim oberta la tasca de meses. Aquest és el punt fins al qual ens deixa tenir la tasca de meses. Val? El que recomano és que la deixeu oberta per qualsevol cosa que pugui, no? Recursos que puguin presentar, que s'hagi de tornar a reunir la mesa. Doncs el que es recomana és que la deixeu oberta fins a la formalització. Aquí, doncs, no ens queda més remei que entrar a la tasca de meses i dir que ja tenim finalitzades les meses.
Val? Ara sí, quan ja no tenim la tasca de meses i ja la tenim tancada, podem anar al contracte i tancar la tasca. Val? Perquè llavors ha sortit un avís de que no podíem tancar la tasca perquè hi havia la tasca de meses obertes. Anem a fer el mateix al lot 2. Carreguem el contracte assignat per les dues parts del lot 2. I ara anem a el mateix del BOE, DOE, DOG, hem de fer el mateix en el cas de la formalització. Val? A nivell de lot, val? Estem en el lot 1, doncs hauríem d'anar a la publicació, anar a la part de formalització i en aquest moment faríem les publicacions al BOE, DOE, DOG i quan estiguin publicats posaríem la data de l'anunci i els enllaços corresponents si fos el cas. No és el cas, només hem d'informar les dates de garanties, formalització i execució. Val? Quines són aquestes dades? Si fem un desà, veieu, se'ns posa una admiració en taronja dels camps obligatoris que cal informar. I ara és quan hem d'informar les dates d'inici i fi d'execució. Val? Doncs, no sé, posem a partir d'avui i automàticament ens calcula un mes. Hi ha mesos que tenen 30 dies, hi ha mesos que tenen 31, ell ens fa un càlcul a partir d'això. Que no s'acaba d'ajustar, que volem que sigui del 6 al 6, doncs cap problema. Fem del 6 al 6, O sigui, heu de vigilar amb aquest càlcul que fa, que no sempre és el que vosaltres espereu, La província d'execució, si és Barcelona, doncs trioria Barcelona, si és Girona, Girona, si és que afecta més d'una província de Catalunya, podríem tenir la possibilitat de posar Catalunya. Va? I aquí ens fa tornar a entrar les dades de la garantia. Bueno, aquí podríem posar el termini de la garantia, no sé si un mes, el que sigui, ens ho fa tornar a entrar. La data d'inici de garantia, data fi període de garantia, ens ho calcula, el mateix, aquí podem acabar d'ajustar, posar el 6 al 6, i el termini de la formalització, quants dies hi havia per fer la formalització, si no ho havíem entrat abans, doncs ho podem posar aquí, 15 dies, data d'inici de la formalització, data fi de la formalització i altres dades que podríem posar de la pròrroga, etc. Val? Que no és obligatori, Ara sí, ja podem tancar la tasca i anem a fer el mateix pel lot 2, Anem a informar doncs, aquestes dates a nivell de lot, aquestes dates d'execució, doncs, a partir d'avui, del 6 al 6, acabem d'ajustar, posem que la província és Catalunya i termini de garantia, doncs, posem, és igual, ens inventem 15 dies, data d'inici, data fi, termini de formalització 15 dies, aquí posaríem les dates reals, jo m'estic inventant completament, Val? I un cop ho tenim, aquí ens faltava la data d'obertura, també és una de les dates obligatòries que no hem posat. En el lot 1 sí que ho havíem posat, però en el lot 2 no ho havia posat i és obligatori per finalitzar l'expedient haver posat en quina data s'han obert els sobres. Val. I un cop ja hem publicat el DOE, el BOE o el DOG, si era necessari, doncs ens quedaria publicar la PSCP, el perfil del contractant. Aquí el mateix, seleccionaríem el document de formalització, val? El que és el contracte. Val? Estem als dos lots, perquè recordeu que és a nivell de tot l'expedient, per tant, seleccionaríem tots els contractes per cada un dels lots, en aquest cas els dos lots, val? I enviaríem a la PSCP. Val? Això enviaríem a la PSCP, no surt mai en verd, sempre surten avisos, s'hauria prepublicat amb avisos també, hauríem d'anar a la plataforma, acabar d'omplir el que sigui i ja hi hauria la documentació aquesta, no ens hauríem de preocupar, ja apareixeria aquesta documentació. Val? I acabaríem de publicar. Un cop publicat, doncs anem el mateix, anem a les evidències de la formalització i adjuntem les evidències de la formalització. Val? Si volguéssim, també podíem posar la data de l'anunci i l'enllaç i tancaríem el tràmit. Val? I ara ja sí que acabem, és l'últim, tindrem un quartet d'hora per dubtes. Les tasques d'enviament a l'RPC, Sabeu que el GEC envia tant menors com no menors, envia a l'RPC. Els no menors ho fa de forma automàtica,
o bé amb la primera factura, els que teniu Ecofin, o bé al cap de 21 dies, un cop s'ha passat execució. Val? Amb els no menors, heu teniu el botonet aquest que no us deixa, no us deixa tancar l'expedient passat execució fins que no envieu a l'RPC. Val? És simplement apretar el botó d'enviar l'RPC i el mateix en verd us apareixerà. Ara no surt en verd perquè bueno, estem en un entorn que no té RPC, però en verd apareix quan ha anat tot bé, en taronja apareix quan hi ha avisos, però de totes formes s'ha fet la publicació a l'RPC, hauríeu de revisar els avisos, val? Però s'ha fet, val? I en vermell sí que, quan surt en vermell, és que no s'ha fet, val? O sigui, no s'activarà el pas d'execució perquè o bé hi ha hagut un problema amb l'RPC, o bé hauríeu de mirar el missatge que us dona, eh? O bé hi ha un problema amb la comunicació, o bé hi ha alguna dada obligatòria que no ha acabat d'omplir, o el que sigui, val? O una inconsistència de les dades, o alguna cosa, val? Si tot ha anat bé, doncs ja, important, eh? Passeu a execució. Fins que no passeu a execució, la tasca us continua apareixent, encara que ja hagueu enviat a l'RPC, la tasca apareix pendent, i en l'arbre us apareix encara pendent. No us passa execució, val? Fins que no, és important, apretar aquest botó, passa execució, tancar-la, val? Perquè ara sí que el lot 1 passa execució, eh? El lot 2 encara no, eh? I ja podríeu fer, a partir d'ara, ja podríeu fer modificacions del lot 1 o pròrrogues o el que sigui, val? Actuacions contractuals sobre el lot 1. Del lot 2 encara no, perquè no ha passat execució. Hauríem de fer el mateix, enviar-lo a l'RPC i un cop ja s'ha enviat a l'RPC, faríem el pas d'execució. Bueno, i recordar que ja he comentat, eh? Totes les tasques teniu la documentació opcional extra, eh? Qualsevol document que tingueu extra que el GEC no us demani, l'heu d'anar anexant aquí, eh? Els sobres de la tasca d'ofertes, bueno, tota la documentació, val? Passem a execució i ara sí, ens desapareix de l'expedient les tasques de ja no tenim cap més tasca activa per a tots els lots, per a cap dels dos lots, i l'única manera que tenim de cercar el nostre expedient seria o bé per al llistat o bé per la consulta ràpida d'expedients, o bé pel títol de l'expedient o bé pel número d'expedient, el meu era 2022 i era el número 18, que m'ho he apuntat. Val? Aquí tinc el meu expedient i jo puc anar a la roda de tramitació, no? I veure una mica doncs que ja està en execució. Veiem que ja està en fase d'execució. Per tant, ara ja podria començar a tramitar factures, fer modificacions contractuals, pròrrogues. En el cas de Cofins, que tingueu integració amb Cofin, podríeu fer reajustaments, rajos, els famosos rajos, reajustament de cèntim, totes aquestes coses, de dotar més import de la DR o de la RC o de tots els dos, o de disminuir l'import, etc. Val? No ho he comentat, però important, es fan barrats automàtics. Quan, en el cas de que tingueu integració amb Ecofin, quan sol·liciteu la D amb l'import d'adjudicació, es fa un barrat automàtic, automàtic, es fa la sol·licitud del barrat de forma automàtica que algú ha d'aprovar a gestió econòmica, per alliberar el saldo de la reserva, de la diferència entre la reserva i la disposició. A la tasca de sol·licitud de disposició, quan heu enviat la disposició, si l'import és menor que el de la reserva, automàticament fa la sol·licitud a GECAT, un cop aprovada la disposició, us fa la sol·licitud automàtica del barrat final. Ai, del barrat final no, del barrat sobrant, aquest barrat per alliberar el saldo de la R. Val? I el mateix quan feu la liquidació i extinció, a l'última tasca de totes de la liquidació, el mateix sobre l'import facturat, el GEC automàticament us fa el barrat final, us allibera de la DR, de la disposició, el saldo no facturat. El saldo que quedi lliure doncs també es sol·licita el barrat, després la gestió econòmica l'ha d'aprovar, però ja us sol·licita automàticament aquest barrat. Val? I bé, i fins aquí el que és la formació d'avui. Hem fet tot un obert de dos lots, l'hem passat a execució i ara ja seria el torn de preguntes. No sé si Albert
has anat recollint preguntes. Mira, una consulta sobre el tema dels imports. La usuària comenta que en un expedient amb lots, el càlcul dels imports per separat dona un cèntim de diferència de l'import conjunt, que és el que d'alguna manera informa el GEC per part de l'OPRO. Però bé, tenint en compte que des de gestió econòmica havia aixecat d'aquesta manera, cal informar-lo per separat? És a dir, seria correcte utilitzar, per exemple, a GEC un IVA N4 per poder ajustar aquest cèntim? O, en definitiva, com es faria? Com a veure, seria teniu múltiples possibilitats. O bé aquesta que comentava de canviar l'IVA a posar altres per posar vosaltres exactament l'import d'adjudicació amb el que sigui, no? Amb el cèntim correcte, o fer un RAHU, el que us comentava, el RAHU, els que teniu integració amb Ecofin, teniu la possibilitat de fer RAHU i una de les opcions del motiu pel qual podeu fer el RAHU és precisament aquest, el d'esquadra de cèntims. Hi ha una opció que diu no sé què de cèntims, doncs dotaríeu del cèntim que li falta al vostre apunt comptable, val? Des del GEC fent un RAHU. De fet, el RAHU es va fer per això, per l'esquadra de cèntims. Hi ha altres motius, però un d'ells principal és aquest. Una pregunta que segurament ha quedat bastant resposta durant la sessió. Un altre usuari pregunta això, no? Si cal penjar l'anunci a la plataforma o si el GEC ja ho fa automàticament perquè les dues eines estan integrades. Automàticament no. Fa la prepublicació perquè, com us he comentat, s'han d'acabar d'omplir dades que són obligatòries en el PSCP i que GEC no té, com és el subtipus d'expedient i la data de publicació de l'anunci, altres dades que poder segurament no heu informat en el GEC. Per tant, sí que hi ha la prepublicació amb la documentació que heu aportat, que ho hem vist, però heu d'acabar vosaltres d'anar a la data del PSCP i acabar de posar la documentació i publicar l'anunci. I un cop publicat, sí que és obligatori que descarregueu les evidències i annexar-les en el GEC. Un altre usuari pregunta també, diu, tant en la jornada de contractes menors que vam fer la setmana passada com en aquest, has parlat, Josep, que l'execució podria ser de juny a juny, per exemple, sense haver dit inicialment que era un contracte plurianual, que per tant comporta l'acord de govern habitual, no? No, si és de juny a juny s'ha de marcar com a plurianual. Val. Però sempre, bueno, l'usuari diu que sempre he entès que l'execució i la presentació de factures finalitzava el 31 de desembre. Sí. El normal és que les execucions dels contractes durin a final d'any. Però hi ha casos en què no. Jo m'he trobat en casos en què han hagut de fer un pluri. No, és pluri, realment, perquè un pluri no vol dir que abarqui només més d'un any, sinó que els exercicis s'ocupi de... És que, clar, és que depèn del cas, no? El normal és això que comenteu, que acabi a final d'any, Però hi ha casos concrets en què ha de ser, no té remei que sigui pluri. Però s'ha de fer un acord de govern, us han d'aprovar, o l'òrgan competent us ha d'aprovar la despesa dels dos anys, i així ho podeu indicar en el GEC. En aquest cas, que només pugueu fer execució, que no és que no us quedi remei, que abarqui dos anys comptables, doncs heu de marcar pluri. Però sí, l'execució normal ha d'entrar, l'execució normal estàndard és d'un any comptable, com a molt fins a final d'any. Però hi ha casos en què no, hi ha excepcions en què hi ha segons quins contractes que comença ara i acaba una obra, no acaba el 12 de desembre, acaba quan acaba. I podria acabar, durar un any, no? I abarca dos anys comptables. És que cada cas és diferent. Però la majoria és el que comentava l'Albert. Una pregunta sobre la visualització de l'arbre i sobre l'actualització que s'ha fet a la pujada de producció, vaja, d'una millora. Us ho he comentat, cada vegada que s'obre l'arbre de tramitació, les tasques estan desplegades. Això és perquè al ser un entorn de formació no s'ha aplicat la millora que va haver-hi fa una setmana? Hi ha alguna manera... Sí, correcte. En aquest entorn de formació estem en una versió anterior a l'última pujada. No l'hem actualitzat perquè com vam començar el divendres passat i vaig pujar a mitges, total, que sí, és una versió anterior, Ara sabeu que a producció ja l'arbre ja us surt sempre plegat, val? I heu anat desplegant. Sé que a la Junta farà una millora sobre aquest tema i ens ha proposat de que surtin les tasques actives, almenys el que és on hi ha una tasca activa que surti desplegat. Val? Això es farà no sé quan, es farà, però sí, es portarà a terme. No tenim data, però que es farà. Però que ara mateix ho veieu per temes de rendiment, perquè hi ha expedients molt grans, doncs es va fer l'arbre plegat. De fet,
un arbre desplegat, quan teniu, comenceu a tenir factures i quan teniu tot ja molt desenvolupat, és un rotllo, és un... no trobes res, no, has de començar a plegar. Jo, de fet, si ho heu vist, plego sempre, començo a plegar perquè és que me'l faig un lío. Jo, si no plego, no acabo de veure bé, eh? Per tant, de fet, és millor que ho teniu plegat, eh? Però sí que es farà aquesta millora que les tasques que estiguin en blau, les tasques actives, ja us sortiran obertes, aquestes carpetetes, val? Com a millora en un futur pròxim, eh? No us puc donar data, eh? Què més? Després hi ha un altre tema. Quan s'informa les garanties de l'adjudicatari, hi ha alguna manera que també s'informi l'adjudicat de forma automàtica? Sobretot estan parlant dels avals. No. S'informa a la tasca que hem vist, val? La tasca d'informació de garanties, aquesta d'aquí, just abans d'enviar la RPC. Això són les dates, perdoneu, però les garanties és una tasca a l'adjudicació que és informar les garanties. És allà, no hi ha possibilitat de comunicació amb GECAT, no hi ha cap servei per comunicar garanties a GECAT. Després, una persona que no té integració comptable, diu, Josep, has dit que fins que no s'envia la sol·licitud del document comptable, gestió econòmica, intervenció, no ens deixarà passar de pantalla. En aquest cas, com han de procedir? Sí. Vosaltres funcioneu diferent, les entitats sense integració comptable, val? Teniu les guies vostres a la informació on t'explica la diferència d'aquestes tasques, val? I el que us surt a vosaltres és directament l'annexar aquest document de reserva de crèdit o aquest document de disposició, l'heu d'annexar vosaltres, val? Heu de demanar-li al vostre COFIN, a la vostra gestió econòmica, que us generi aquest document o us doni aquest document i vosaltres l'annexeu. I un cop l'heu annexat, és una tasca de document normal i corrent, heu de posar el número de document comptable, generar el document per annexar i tanqueu la tasca. Val? Són dues tasques, una on veieu, poseu el número de document comptable, des d'allà genereu el document per annexar, annexeu i després tanqueu la tasca, torneu a tancar la tasca i continueu el tràmit. No hi ha més. I l'informe fiscal, en el vostre cas, és una tasca que també heu d'informar vosaltres. Val? Feu una sol·licitud per correu electrònic al vostre interventor per que us faci l'informe fiscal, que és una tasca que podeu ometre, que envia un correu a la persona que indiqueu vosaltres, amb la plantilla ja, amb la preplantilla, no? Amb el text perquè l'acabi d'omplir l'interventor. I després teniu una altra tasca, comunitat de contractació, per annexar aquest document informe fiscal que us faria arribar a l'interventor per correu electrònic o per altres mitjans. Però heu de ser vosaltres, comunitat de contractació, que annexeu aquest document d'informe fiscal. Val? Són dues tasques, una de sol·licitud per correu electrònic i l'altra per annexar, una tasca de document normal i corrent, com les que hem vist, per annexar l'informe fiscal, a diferència de GECAT, que ja li retorna aquest document des de GECAT. Val? Vosaltres l'heu de... Com a unitat de contractació l'heu d'informar vosaltres, annexar-lo vosaltres i demanar-li intervenció. Després també una pregunta procedimental. En un càrrec de serveis basat en un acord marc que té 17 lots, quan crees l'expedient de contractació, en quin moment li has de marcar? A quin dels 17 lots vols imputar-li l'expedient d'encàrrec de serveis que estàs tramitant? Això no em sona, o sigui, no hi ha aquesta opció d'encàrrec. No entenc molt bé la pregunta, però... No em sona que hi hagi res d'encàrrec de serveis per marcar en els lots. No és una opció que tinguem en el GEC, no és un camp que hi hagi en el GEC. O a mi almenys no em sona, eh? Això hauríeu de parlar amb la Junta. Hauríeu de dirigir-vos a la Junta amb aquest dubte. Val? Podeu fer... A l'Eina no em sona que hi hagi aquest camp. No, podeu fer la consulta a l'expert GEC, a la persona experta GEC, sí. I si teniu algun dubte d'això de procediment i tal, també podeu obrir un tiquet al SAU. O, bé, i si el SAU no ho sap contestar, us redirigirà a la Junta. A la Junta Consultiva, exacte. Podeu dir que aquest camp no està en el GEC, per tant, jo me dirigiré, per aquest dubte en concret, me dirigiré a la Junta, però en el GEC no hi ha un camp per informar això, o almenys a mi no em sona, eh? Altra usuària pregunta sobre si hi ha integració amb Enotum, però en tot cas, si les notificacions es tramiten pel GEC,
mitjançant quina eina? Vaja, com es tramiten les notificacions? Ho he comentat al principi, no hi ha integració amb Enotum. Val? El que heu de fer vosaltres a la tasca de notificació, no ho he dit, ho he dit al principi que ho explicaria i per anar ràpid no ho he fet, és que a la tasca de notificació, un cop ja l'heu enviat a signar, ja està signat, el que es recomana, que vosaltres després feu el que vulgueu, és demanar la e-còpia. Val? Això és, a baix us posa una versió nova del document amb la versió e-còpia, que ja posa e-còpia, el mateix títol i l'e-còpia. I això és el que es recomana que vosaltres envieu a Enotum. A Enotum teniu dues possibilitats, o bé anar directament a l'EACAT i anar a l'aplicació Enotum i fer la notificació per Enotum de forma manual, anexant el document e-còpia que us heu descarregat des del GEC, val? O bé, des de plataforma, sabeu, en els casos de menors no, però en els casos d'oberts, des de plataforma teniu l'opció, des d'allà, de fer les notificacions. És més pràctic. Jo ja sé que la majoria d'usuaris ho fan per aquí, per la PSCP, que teniu l'opció d'enviar Enotum des de la PSCP. Això com vulgueu, és la vostra manera de treballar i és una cosa molt particular de vosaltres. Però GEC, ara mateix, no s'integra, està en el full de ruta de la Junta. Algun dia estarà, però no serà una cosa immediata. Portarà una mica de temps, val? Però encara no hi ha integració. Val? Després, ja acabem gairebé, perquè a posteriori de la formalització, pregunto a l'usuari, s'han d'informar dates de fases o tasques anteriors? Es poden informar abans. Aquí és com a... és el moment màxim, el moment obligatori en què ho hem d'informar, però vosaltres ho podeu informar abans. Quan hem informat les garanties, doncs vosaltres podíeu allà, ho podíeu informar allà. Quan hem informat l'import de l'adjudicació, doncs també ho podíeu informar allà. És la tasca en el moment que és obligatori que estigui informat. No vol dir que sigui el moment d'informar-ho. Jo ho he deixat expressament perquè veieu en quin punt, com a molt, s'han d'informar aquestes dates. Però vosaltres, en qualsevol tasca de dades que hi va apareixent, no? La de garantir, qualsevol informació de dades que va apareixent, la de garanties, les de publicacions a al DOE, allà teniu les dades i les podeu omplir vosaltres en allà. És només el punt que, com a molt, us fa entrar obligatòriament. No sé si m'he explicat, perdoneu. Però en aquesta tasca última és que és obligatori que ho entreu. No vol dir que abans no ho hagueu entrat o no ho podeu entrar, que sí que ho podeu fer, evidentment. Com a continuació de la pregunta sobre les notificacions, un usuari comenta que quan jo demano la còpia de la notificació del GEC, no se'm descarrega el PDF i el programa em diu que no és això, que no es pot descarregar. Llavors, comenta que ha de fer la còpia per l'Enotum. Doncs això ho heu d'obrir incidència. A casos particulars, potser que no esteu donats d'alta de còpia, no us heu donat d'alta o la configuració no és correcta o mil històries. Heu d'obrir incidència a través del vostre expert GEC. Heu d'obrir que obri incidència i amb un pantallasso del missatge que li surt quan apreteu el document de còpia, doncs això, aquest error que us surt, un pantallasso, sobretot important pantallassos, amb l'error, que es vegi l'error, això us ha de generar la còpia. Sense cap mena de dubte. Si no us ho fa, és perquè hi ha alguna incidència o bé no esteu donats d'alta, l'e-còpia, que pot ser, perquè nosaltres ho demanem, però bueno, l'e-còpia a vegades va a la seva o s'equivoquen o el que sigui. Per tant, obriu un tiquet al SAU a través del vostre expert GEC, sobretot. I ja per cloure la sessió, perquè no queden més preguntes, hi havia una pregunta sobre també... on es podia consultar el vídeo de la sessió. Josep Mariani ens comentava, el cap de secció de gestió de la formació de l'Escola d'Administració Pública, ens comentava que bueno, tindreu possibilitat d'accedir a aquest vídeo a la web de l'escola en els propers dies, perquè bueno, ha de passar un procés d'edició també per acabar de polir-lo. I bé, això, que el tindreu accessible per consultar-lo sempre que vulgueu. També us recomanem des de la Junta Consultiva que doncs consulteu les guies molt detallades que tenim a l'espai de formació i bé, fins aquí en principi la sessió d'avui. Molt bé, doncs res, acomiadar-me, animar-vos a fer servir el GEC i ens veurem en propers tallers o propers sessions. Que passeu bon dia.
Adéu. Gràcies.